Vinga, bona tarda a tots i totes. Anem començant, passen uns minutets de les 7:30. Vinga, anem fent reunió, farem converses després. Tenim el bar aquí també per poder parlar a gust. Bueno, comencem amb uns minuts de retard d'aquest tercer Consell de Barri del mandat aquí al barri de la Font d'en Fargues. Moltes gràcies per l'assistència, aquest és un barri que sempre participa molt. I bueno, de fet tenim uns quants temes a portar-vos, no?, que creiem que són, diguem, molt útils per fer discussió col·lectiva, no?, aquí al barri, diguem, de qüestions, doncs, més importants, que són a les que volem dedicar de forma preferent als consells, no?, de temes que afecten a tots els veïns i veïnes i que són en molts casos, pues, demandes veïnals des de fa molt de temps. Tenim també, com sabeu, el torn de pregs i preguntes al final de tot, vale? Però abans la comissió de seguiment, doncs, ha plantejat uns temes per l'ordre del dia. La comissió de seguiment està formada per les principals entitats del barri de Font d'en Fargues i l'Ajuntament del districte, vull dir, aquí no som nosaltres els qui decidim unilateralment quins són aquests temes importants, sinó que és la comissió de seguiment en el seu conjunt qui marca de què hem de parlar avui en aquest consell de barri, i us explico una mica quins són els temes i com desenvoluparem aquest consell. En primer lloc, el primer punt, doncs, farem informació i retorn sobre l'estat actual de projectes i temes pendents aquí al barri de Font d'en Fargues, o sigui, de temes que van sortir a l'anterior Consell de Barri i als quals, pues, alguns hem pogut donar resposta o solucionar, altres no, altres estem treballant-hi, i també qüestions que han sortit, no?, des de l'anterior Consell i que s'estan treballant o es treballaran abans del proper, no?, i que volem que sapigueu. Doncs això és un punt així, doncs, més ràpid informatiu que farà el nostre gerent, l'Eduard Vicente, que ens acompanya aquí, ja el coneixeu. També tenim, que ara no hi és, el Pau, hola, què tal, des de la cantonada, el nostre conseller tècnic, el Pau González, i el Fernando Marín, que també el coneixeu, que és el vostre conseller de barri. Doncs, després d'aquest primer punt, que, diguem, que és així més breu, d'un conjunt d'actuacions, farem, diguem, dos punts monogràfics que són els que ens ha marcat la comissió de seguiment com a més importants a plantejar en aquest Consell, que és, el primer és l'estat actual del projecte d'urbanització de la plaça de la Font d'en Fargues, que aquí, doncs, ens ajudaran els arquitectes de BIMSA, els tenim per aquí apropet, el Raül, que ens ho explicarà, com està el projecte perquè el puguem veure. I després, doncs, com també s'ha obert l'escola de música, no?, després de molt de temps, de molta feina i de molta reivindicació per aquesta joia patrimonial que tenim aquí al barri, doncs el Joan Cerdà i la Montse Campdarrós, diguem, de l'escola, de l'equip que està ara al capdavant de l'escola, doncs es presentaran i us explicaran una mica el projecte docent que estan plantejant per aquesta escola. I al final, com us deia, doncs tindrem el torn obert de pregs i preguntes, de les preguntes que heu anat deixant a fora, vale? perquè hi puguem donar resposta fins a on ens sigui possible, no?, els temes que puguem respondre. Doncs va, comencem i a veure si acabem a una hora de 100. Eduard, sisplau. Sí, molt ràpidament, bona tarda. Repescant, com diu la regidora, algunes qüestions que ens van sortir al darrer Consell de Barri de finals de maig i estàvem treballant i no s'han pogut encara atendre o contestar, altres sí que les hem anat comentant amb la gent que ho havia demanat. Algunes qüestions. Hem anat ultimant les tasques per rehabilitar, diguem-ne, l'espai de Peris Mencheta amb Torrent d'en Carmel. Vam parlar a l'anterior sessió que projectàvem, o havíem estat parlant amb l'associació de veïns,
un espai de jocs, diguem-ne, de 0 a 100 anys per totes les edats, i a més afegint un rocòdrom que s'ha ubicat allà. En aquest moment tot això està instal·lat, està encara tancat perquè estem acabant de validar el final de les feines, però en els propers dies ja quedarà obert al públic i esperem que tingui aquest ús i aquest espai pugui ser un espai per aquell entorn del barri que es pugui fer servir. Una qüestió també que va sorgir en aquell Consell de Barris sobre la demanda que ja s'havia fet en diversos moments, diguem-ne, d'un possible aparcament al barri de Font d'en Fargues en la ubicació de Montserrat de Casanovas amb Pintor Pedrilla. Això, informar-vos, us avancem, ho vam comentar també en el marc de la comissió de seguiment per preparar aquest Consell de Barri, que prepararem una campanya de precomercialització per l'any que ve per oferir places pel cas de poder fer aquest aparcament. Efectes de conèixer i saber si pot haver-hi una mínima demanda que pugui facilitar l'impulsar l'obra d'aquest possible aparcament. Ho vam comentar amb els veïns i entitats que prepareu el Consell de Barri, perquè per nosaltres serà molt important la complicitat dels propis veïns del barri, de les entitats, per preparar aquesta campanya, fent el seu moment difusió i poder recabar, en el fons, veïns o veïnes interessades en tenir places de lloguer en aquest aparcament. Tot això ho fem també de la mà de BCM, que és l'empresa, diguem-ne, municipal, que sabeu que gestiona els aparcaments públics, i aquesta campanya l'estarem preparant per dissenyar-la ja a principis de l'any que ve, 2017. Hi havia una queixa sobre la qüestió dels gossos dins el parc del Guinardó. Nosaltres, precisament, aquest estiu passat, durant juliol i agost, vam engegar a tot el districte, a diferents punts, una campanya per la convivència, on enfocàvem sobretot les problemàtiques de sorolls a places, diguem-ne, amb la convivència amb el veïnat, i també es va abordar molt la molèstia, la brutícia dels gossos, no? Dir-vos que precisament anem de la Rutlla i aquests entorns del parc del Guinardó vam tenir agents cívics que durant bastants dies van estar interlocutant amb veïnat que portava gossos, conscienciant sobre aquesta qüestió, entregant material que vam fer per recollir les coses dels gossos, diguem-ne, i això es va treballar durant aquest estiu per tot el districte i en particular en aquest punt. Tenien també queixa de l'enllumenat deficient a Marí i Pedrell. Això ens ho està acabant de revisar, enllumenat, i estan fent proves de mesura lumínica. Estem pendents encara de la seva conclusió. Un parell de veïns en aquell Consell de Barri també ens va demanar sobre el projecte d'urbanització de la plaça Font d'en Fargues. Afortunadament, després parlarem d'aquest projecte, que és un punt, diguem-ne, singular del Consell de Barri. Teníem també reivindicació sobre com estava la qüestió del passatge Arc de Sant Martí, aquest passatge que és privat i hi ha aquesta demanda de que pugui ser públic i poder-lo connectar plenament. Després del Consell de Barri, que en tenia el maig, es va poder signar una escriptura pública amb el propietari actual del passatge Arc de Sant Martí, en virtut de la qual ens ha cedit aquest carrer a l'Ajuntament. És una cessió que ha fet irrevocable, no es pot tirar enrere, però sí que està condicionada a que, a nivell urbanístic, aquest carrer tingui la qualificació de vial. Avui no la té. Avui és un carrer que no té la qualificació de vial, i sí que dels acords i negociacions amb la propietat va dir: us l'entrego, però no podreu inscriure'l ni podrà ser municipal fins que no feu aquest canvi urbanístic. Hem fet ja la signatura del document i ara estem preparant aquest instrument urbanístic perquè el passatge Arc de Sant Martí sigui un vial com qualsevol altre de la ciutat, que això esperem tenir-ho engestit cap a l'estiu de l'any que ve, perquè és la tramitació de tot un expedient, i quan això sigui ja podrem dir plenament que és municipal i a partir d'aquí poder treballar la possible urbanització i obertura del passatge Arc de Sant Martí. També hi havia una demanda, i crec que hi ha algunes preguntes en referència al projecte de l'ascensor, diguem-ne, de Vallada de Gallecs. Això ja us avancem, que estem ja ultimant el projecte, i tenim convocada una reunió d'aquí unes setmanes amb l'associació de veïns per fer una sentada prèvia amb ells i començar a explicar el projecte aquest com aniria. És a dir, que jo crec que ja en el proper Consell de Barri, així com avui expliquem la plaça Font d'en Fargues, podem ja també explicar el projecte definitiu de l'ascensor i a partir d'aquí poder explicar quan es podria tirar endavant. Per últim, també ens van demanar per la part més alta de Font d'en Fargues, neteges de solars, Maurici Vinovar en concret,
que estaven malament, vam detectar que aquests solars són privats, però vam tirar endavant un expedient que es diu d'execució subsidiària, que vol dir que quan el propietari no fa el que li toca fer, que és netejar el solar, el districte ho fa i aquests gastos després li repercutiran al propietari. Tot aquest expedient es va tirar en marxa per realitzar aquesta neteja del solar. I pràcticament, en resum, aquestes serien les qüestions que teníem de l'anterior sessió. Doncs molt bé, gràcies, Eduard. Passaríem al següent punt, que com us deia és l'estat de l'actual projecte per la recuperació de la plaça de Font d'en Fargues, un projecte que està previst, com sabeu, executar-se en aquest mandat i que consta d'una inversió de 1,3 milions d'euros. Doncs ara el Raül de Toro de Vimsa ens explicarà el projecte. Allà queda una mica així, espero que tots el pugueu veure. Si no, el PowerPoint aquest que ara projectem el penjarem a la web amb el vídeo, a l'apartat dels consells de barri de la web del districte, penjarem el PowerPoint, el podem fer arribar a l'associació Veïns Siris, que no el té, perquè el pugui reenviar a tots els socis, a l'associació d'amics de la plaça, tot això, però bueno, que ho penjarem a la web. Bé, gràcies, regidora. Bona tarda. El meu nom és Raül de Toro, soc arquitecte i treballo a Vimsa. Vimsa és la part de l'Ajuntament que té per encàrrec tirar endavant, impulsar els projectes i obres, o molts dels projectes i obres de l'Ajuntament, dels 10 districtes, i en concret del districte d'Horta-Guinardó. El que farem avui és, doncs, el que comentava la regidora, recolzar-nos amb aquest PowerPoint, veure resumidament què proposa aquest projecte que s'està redactant de reurbanització de la plaça de Font d'en Fargues. Per fer-ho farem bàsicament passar per aquest PowerPoint que té tres blocs d'informació. Un primer, els estats actuals, que malgrat que tots coneixem on està la plaça, ens servirà per iniciar el fil conductor de l'explicació. Un segon apartat que és quins són els objectius de l'actuació i un tercer apartat que ja veurem directament de manera resumida quina és la proposta. Si els sembla, comencem a passar diapositives. I el que dèiem, comencem amb el primer paquet, ubicació. Tots sabem on estem, però mirem un moment perquè sempre ens ajuda. Avui parlarem d'aquesta taca ataronjada que veiem aquí per ubicar-nos això. Nosaltres estem més o menys per aquí, al final del passeig de la Font d'en Fargues, envoltat de tot aquest verd, doncs es troba la plaça i en concret l'àmbit d'actuació que se li diu, no? És a dir, on està la línia que separa aquelles coses, o sigui, aquell espai en el qual es treballarà i aquell en el qual no es treballarà. Doncs és el que es delimita per aquesta taca de color. Anem avançant per veure la mateixa imatge però cada cop més a prop i aquí ja comencem a veure i a reconèixer doncs, els espais que a sota de la taca queden. Aquí es veu aquests elements patrimonials, aquests caminets que tots coneixem que existeixen. I si seguim avançant, de fet, veiem aquest mateix estat actual però amb una vista aèria. Ara hem donat la volta, Ara és una foto a vista d'ocell que és doncs això, com arribant pel passeig, arribant a tot l'espai. Continuem veient, insisteixo, en això seré molt pesat, tot l'àmbit d'actuació que és aquest que marquem aquí. El topogràfic, un pla molt tècnic, però que al final serveix per veure on estem treballant. I a continuació, unes imatges que serveixen per fer un recorregut molt ràpid d'aquest espai, doncs a mesura que anem arribant, amb tots els espais lliures que, com vostès saben, es van situant a diferents cotes, no? A diferents nivells, que quan arriben al final hi ha una sèrie de murs amb aquesta pujada al carrer de Maurici Vilomara. I si fem vistes al revés, és a dir, des de les cotes més altes cap a l'espai de la plaça, doncs és això, tots aquests edificis patrimonials que veiem aquí i aquí, tot aquest caminet que puja i que va agafant cota, i aquí ja és la vista de la plaça des de la part superior. L'àmbit d'actuació és aquest d'aquí. Següent paquet, hem dit, quins són els objectius? Doncs, si haguéssim de dir només una frase, seria la primera, és a dir, l'objectiu d'aquesta actuació, d'aquest projecte, d'aquesta obra, és recuperar la plaça de Font d'en Fargues pel barri. És a dir, és fer un projecte de reurbanització de tot aquest àmbit que hem vist amb la idea de recuperar-lo, és a dir, de fer una plaça que ara mateix, per una sèrie de circumstàncies, doncs, s'ha anat degradant, el temps l'ha fet vella,
i per tant interessa actuar. I de quina manera? Doncs el que diu el segon punt, mantenint la seva identitat, és a dir, hi ha uns elements que després reconeixerem sobre les imatges que existeixen, que són des dels elements patrimonials, el verd, tots els espais i recorreguts que de fet ja existeixen, doncs la idea no és arrasar i fer-ho nou, no, no, no. La idea és reconèixer la identitat que té el lloc per aquelles coses que no estan bé arreglar-les, però les que estan bé mantenir-les i potenciar-les. Una de les coses que es potenciarà en l'accessibilitat, és a dir, és evident, aquest espai està dalt d'una muntanya i el passeig, bueno, tot el coneixem, per arribar, doncs, té el pendent que té, és a dir, la ciutat té el pendent que té. Però, bueno, accessibilitat, a banda de pendents, són moltes altres coses, són amplituds, tenir un terreny que tingui la planalitat adequada, tenir una sèrie de característiques que es milloraran per accedir a la plaça i moure's, però també per connectar el barri d'una manera més adequada. Arranjar els espais d'estada, després els veurem, però és això, és a dir, ara hi ha una sèrie d'espais que, el més significatiu, no? El merendero, on estan les taules de pícnic, doncs recuperar-los, recuperar-los per a potenciar els usos que ja tenien i que es poden incrementar. Arranjar els espais verds en general, des dels elements arboris fins a les masses verdes que existeixen, arreglant-les, traient aquells elements que no estan en un bon estat i posant-ne de nous. Renovar els elements urbans en general, el terra, el mobiliari, les papereres, els bancs, etc. I finalment, doncs, també tots els serveis, és a dir, nou enllumenat, les recollides d'aigua, es col·locaran temes com els punts wifi perquè tingui cobertura, saben aquest wifi ciutadà. I per tant, el que hem vist ara és el seguit d'intencions que com a objectiu té el projecte que veurem a continuació. L'estat proposat, en quin punt estarà el projecte? De manera resumida, una actuació té una part de projecte i una part d'obra. I la part de projecte bàsicament té dues fases, un avantprojecte i un executiu. L'avantprojecte vam tenir l'oportunitat de repassar-lo mesos enrere abans de les vacances d'estiu amb la sessió de veïns. El que fa és proposar les línies generals del que es proposa. Ara en quin punt estem? L'avantprojecte està tancat i s'està desenvolupant l'executiu. L'executiu què és? És aquest projecte que té aquella definició tan exacta que permet, quan està acabat, fer un concurs, donar-li a una constructora i que faci l'obra. Per tant, el que veurem avui són un resum de plànols, sobretot, també d'imatges, d'aquest avantprojecte que s'està construint, perdó, d'aquest executiu que s'està redactant actualment. Doncs aquesta és la planta de conjunt, és a dir, abans vèiem un plànol més feote, sense colors, no? I dèiem que era l'estat actual, doncs aquest és l'estat proposat. El que deia abans, començo dient que aquest àmbit que hem vist és el que vèiem abans i que per tant tota l'explicació que farem ara de les línies principals del treball se centra en aquest espai de reurbanització. Ho explico molt breument per no allargar-me en excés. El projecte es pot explicar dient que pujant pel passeig de la Font d'en Fargues es fa aquest recorregut per vianants que el que fa és reconèixer una traça ja existent i comunicar aquests carrers que, insisteixo, ja existeixen, que de fet ja es pot passar, però amb un camí consolidat. Només per vianants. Vehicles? No, vehicles de manteniment, neteja, enllumenat, etc. Al voltant d'aquest camí principal i d'altres camins secundaris que també s'arrangen i que estic assenyalant, hi ha el que vaig anomenar els espais d'estada, que bàsicament són tres i que el que es fa és mantenir-los bàsicament on estan, clar, mantenir la cota, és a dir, ni pujar-los molt ni baixar-los molt, l'espai està on està, els arbres estan on estan, per tant, si modifiques molt la cota, entres en contradicció amb els elements existents i, per tant, bàsicament són tres espais. L'espai més característic, el del pícnic, tiro una mica enrere, l'espai d'esbarjo, que no l'hem d'entendre tant com un parc infantil, que també com un espai on els nens campin i corrin. No? Un dia parlant, deia, bueno, doncs mentre s'ha acabat de dinar, no?, i els adults encara estan parlant, doncs els nens juguen aquí. Per tant, un espai acotat, de joc, pla, perquè puguin córrer i es puguin esbargir. I un tercer espai, que és aquest d'aquí, que l'anomenem del mirador, que és un espai que
La característica principal és aquesta, és un espai bàsicament pla amb unes vistes magnífiques sobre l'espai que veiem a baix. Per tant, és això, resumidament, un camí principal, uns camins secundaris, uns espais d'estada i una connexió cap a la part alta del barri. Com veiem a dalt, són pràcticament 8.000 metres quadrats d'actuació, és a dir, és un espai que és gran. Vull dir, quan estàs allà, de vegades, clar, estàs al mig de la muntanya, de vegades la percepció de la proporció es perd una mica. Amb aquest plano de taques, i ja estem arribant al final, el que volem explicar bàsicament són dues coses. Abans hem vist el projecte, la proposta, i l'hem explicada. Aquí el que fem bàsicament és explicar que, de fet, les actuacions també es poden explicar dividint-les en dos grups. La taca que està assenyalada en color taronja, que és pròpiament la plaça, és a dir, és allà on es notarà més canvi, i és tot aquest espai que ara explicàvem, que bàsicament són camins i que són espais d'estades. I després, totes aquestes taques de color taronja més fluix, que és aquesta banda vegetal que el que fa és envoltar tot aquest espai que parlàvem abans. Aquí, bàsicament, el que farem serà actuar per el que diuen esbrossar, és a dir, netejar, retallar, completar, posar rec allà on calgui, però la idea és mantenir aquesta presència vegetal al voltant. Per tant, la pregunta del projecte que estem redactant ara inclou tota aquesta zona? Sí, sí, inclou tota la zona. El que passa és que, evidentment, hi ha molt més treball o es veurà molt més canvi per si dir-ho en tot aquest espai que no pas en aquest. Abans de passar a les últimes diapos, que si són les últimes, m'avanço un tema que també sortirà, que és el tema dels elements patrimonials, que els marquem aquí en color blau. Bàsicament la font, no?, i la cova i el xiringuito, el quiosc, si em permeten dir-ho. Avui del que estem parlant és del projecte de reurbanització, del de la plaça, de l'espai lliure. Això vol dir que no s'està treballant amb el projecte dels elements patrimonials? No. El que vol dir és que quan es fa un projecte de reurbanització i un projecte d'edificació, necessàriament s'han de fer per dos camins diferenciats, i més encara quan l'edifici és patrimonial. Per tant, avui ens estem centrant en aquest projecte, que és el que està més avançat, però també s'està treballant amb el projecte de recuperació d'aquests elements patrimonials. Acabo ja passant a, bueno, portar unes seccions de proposta que bàsicament el que expliquen ja ho hem vist. Per tant, imatges de la proposta. Portem quatre imatges, quatre renders, quatre imatges d'aquestes que són agraïdes per veure què és el que volem, no? Què és el que volem que hi hagi d'aquí un temps allà. Aquest és el camí, doncs, arribant a l'espai. Allà al fons veuen que hi ha el quiosc i ha recuperat. Per tant, a l'esquena de qui tira la fotografia hem deixat el passeig de la Font d'en Fargues, i aquest és aquest camí que dèiem abans, que el que fa és relligar el barri, fent verd, refent el verd de dreta i esquerra i amabilitzant-lo en el sentit de fent, saben que vostès que aquí ara hi ha uns murs, etc., fent uns talusos i per tant fer-ho més amable. Si seguim avançant, ara ja estem més amunt, veiem el quiosc de més a prop i de fet veiem que aquí en el fons, ara ho veurem amb més proximitat, hi ha la zona de pícnic. Com veuen abans parlàvem dels nens, evidentment els nens aniran pues, per on vulgui, com sempre. Aquesta és la zona que parlàvem abans, la zona d'esbarjo. Continuem a tenir com a punt de referència el quiosc. Aquesta és la zona d'esbarjo, és a dir, hem pujat, el puntero està aquí, hem pujat pel passeig de la Font d'en Fargues, hem deixat la zona de pícnic amb el quiosc, i aquesta és aquesta zona d'esbarjo que dèiem, una zona plana on poder acampar. I finalment, abans veiem una foto des de dalt de l'estat actual, doncs ara veiem una foto des de dalt, però de l'estat proposat. Hem pujat, hem agafat cota i ara veiem la plaça, doncs de dalt a baix, amb el quiosc recuperat i amb tot aquest espai, i amb tot aquest espai de pícnic. Bàsicament aquesta és l'explicació, li passo la paraula al gerent que farà alguns apunts. Sí. Posem la imatge on surten les tres. Amb les tres, sí. Sí, un parell d'informacions a nivell de pressupostos i després també de calendari o possibilitats, agenda d'execució. En aquests moments l'Ajuntament ja ha destinat 650.000 euros per l'expropiació de les parcel·les que tenim en aquesta zona, que us estic aquí marcant.
una dona a Passeig Font d'en Fargues i una altra a Maurici Vilomara. Avui són privades i estem tramitant l'expropiació perquè, evidentment, no podem fer la plaça si aquestes peces no són municipals. Si són privades, és impossible realitzar aquest projecte que estem presentant. Els expedients d'expropiació estan en marxa, hem avançat aquest import d'inversió i tècnicament creiem que podrem ja acabar de pagar-ho i fer nostres aquests dos solars cap a juliol de l'any que ve. Per això, entretant, estem treballant el projecte i prepararíem l'obra per poder ser contractada i a continuació entrar a realitzar-la. Aquest projecte que hem explicat ara el tenim xifrat aproximadament una inversió d'1.300.000 euros. El que seria la part de restauració de la plaça, que està més marró, diguem-ne, i el que és la consolidació del verd. Intentaríem aquests dos àmbits de color fer-los amb aquest import de diners. És a dir, ja portaríem més el que estem aportant per l'expropiació, doncs pràcticament 2 milions d'euros. Ens faltaria, que és el que ha comentat el Raül, les peces patrimonials que ja comencen el projecte als nostres departaments de patrimoni històric per la seva restauració, d'aquest encara no tenim el pressupost de la intervenció, vindria a banda, però intentarem seqüenciar-lo perquè mentre fem l'execució d'aquesta obra, que com veieu serà una obra que anirà a cavall del 2017 al 2018, pugui incorporar després la intervenció particular de la restauració del quiosc i la font. Bueno, per una mica situar en l'àmbit temporal i també de cost. Per ara, entre el que és l'expropiació i la plaça, estem al voltant dels 2 milions d'euros. Jo crec que incorporant la rehabilitació del quiosc estarem en 2,3, 2.300.000, 2.500.000 del que seria la restauració de tot plegat. Ens diuen que és que el bafle no se sent, desconnectem un momentet perquè ho puguin arreglar i que se senti bé a tot arreu. Se sentia per aquí, se sent prou bé. A veure, ara. Sí, se sent millor. Sí. Ara obrirem un petit torn. Moltes gràcies. Ara obrirem un petit torn de paraula específic sobre aquest punt de la plaça de la Font d'en Fargues. Si teniu algun dubte sobre el projecte, bueno, qüestions que vulgueu aportar, vale? Aixequeu les mans i us passem el micro. Mirem totes les paraules. Qui vol intervenir en aquest punt? Recomptem i donem paraules. N'hi ha dues? Algú més? Tres? Quatre? Algú més? Vale, doncs tenim aquestes quatre paraules. És una mica problema perquè el micro no és inalàmbric. Llavors, mira, comencem per aquí, aquest senyor. Així tenim el nom. Bona nit. Una cosa, no heu dit res de que mentre feu l'expropiació i ha de començar a posar la prova... Heu comentat que mentre se fa l'expropiació i doncs aleshores s'acaba el projecte perquè estem en l'avantprojecte, vale, ja està el projecte, doncs aleshores suposo que com hem quedat ja més d'una vegada la qüestió sortirà a diguéssim per la coneixença de tot el personal del districte, o sigui, del districte del barri. O sigui, em refereixo a què? A veure el projecte, si es pot millorar, si es pot fer alguna cosa, si estem d'acord o no estem d'acord amb el que s'ha projectat. Perquè no se passarà de l'avantprojecte al projecte i sense sortir a informació pública, doncs ja està fet. Perquè no s'ha dit res d'això. Perquè el que se va dir i les reunions anteriors que van tindre, això és una simplificació, molt simplificació, de lo que se va comentar. Això és una simplificació de lo que se va comentar. Doncs aleshores, jo no diré això, per lo que hi ha ara,
Perfecte, molt bé, però no és ni el que era. Tampoc s'ha dit si això, suposo que no és ara el moment, però ho indico per saber que si això ha arribat, no sé, un estil del Parque Güell, de sobre les 8 o sobre les 7 del matí i se tanca a les 9 o a l'estiu a les 10 o en fi, i també una de les altres coses que hi ha tota una sèrie de coses que està molt bé, està estupendo, o sigui, si no hi ha més remei, pues ja està, però se va dir que se deixaria que sortissi el veïnat que posessi la seva idea o la seva cosa. A veure, que participen una mica, o sigui, que el veïnat participi d'aquest projecte, no en posar coses rares, sinó en que pot haver coses molt senzilles, molt senzilles, que puguin ser, pues, a l'abast de tothom. Més que res és això, i que si hi ha alguna informació, s'avisi a tothom perquè la pugui doncs, aleshores, vindré pues, a participar. Us passem un mapa també perquè pugueu seguir, tot i que no, per si no es veia gaire bé, tenim còpies, no sé si ens arribaran per tothom, però així com a mínim d'una imatge. No hi ha cap més paraula aquí, oi? En aquesta banda? Vale, perquè és que com el micro no és inalàmbric, fem-ho ben ordenat. Bona tarda, soc Josep Maria Armengol. Algun comentari entre comentari i pregunta. En aquest, els tres turons i el turó de la Peira tenen un valor històric enorme que surt a les novel·les del Rossinyol i que surt a la història política amb els mítings que feia el Cabronàs, si em permeteu, de les Rux i amb altres celebracions, al contrari, de l'1 de maig, etc. No? Per tant, crec que estaria bé que es pensés també en la memòria històrica a l'hora de fer alguna placa o així, per als continguts que afectin amb aquesta part del turó. Pregunta, entenc que tots aquests accessos estaran privats, com que estan privats els vehicles, estaran privats a les bicicletes també, això és important, perquè les bicicletes que es fiquen per espais de muntanya no van mai passejant, sinó que van fent curses, cross i tal, i per tant passen a no ser pels vianants. I entenc també, a més una pregunta, que al voltant no es faran aparcaments ni coses que no es necessiten, sinó, des del meu punt de vista, naturalment, sinó que tot això ha d'afavorir el 117, el bus, i després les caminades de la gent per fer salut. I per últim, com que tenim tota una part turística important, que és tots els búnquers i el turó de la Rovira, i tot plegat està aquí al costat, i tots ja ens hem trobat per aquí havent d'explicar a turistes les maneres d'accedir-hi, etc. i tal. I això em va passar fins i tot al mig del passeig Maragall allà al carrer Varsovia. Doncs molt més aquí crec que hi ha d'haver el lligam amb la reforma del Parc del Guinardó, un parc importantíssim de la ciutat que està en un estat d'incúria absoluta. Gràcies. Merci. Aquí hi havia més paraules. Al mig hi havia alguna paraula. Aixequeu la mà, sisplau, perquè us puguin veure per passar-vos el micro. Hola, Carles. Sí, un meu dia. Molta i després el Guillem, que ja està aixecat. Fantàstic. Donats els elements patrimonials, que són doncs, silenci, la cova i el quiosc, en principi, que trigarà molt més a arranjar-se. D'aquí a llavors doncs, convindria que es pogués protegir d'una manera més efectiva del que està protegit ara, perquè han caigut rajoles del quiosc, la cova, doncs, hi ha un indigent, ara fa dies que no hi vaig, però hi era. En fi, que si no es fa alguna cosa, quan s'hagi d'arreglar, doncs ja estarà malmès. Sobretot el que és el quiosc modernista, que hi ha rajoles, que ja moltes estan trencant. Moltes gràcies. L'última paraula sobre aquest tema? Bé, va pel tema de vegetació. El Raül ha exposat que en el mirador, allà, hi haurà un mirador, correcte? Sí, que de fet ja hi és, no? Sí, però hi ha l'hàbit
tot el parc del Mirador, els miradors que tenim, resulta que ara tens que esquivar, bueno, tens que passar per entremig dels arbres per veure la Barcelona, o el mar, etc. Vull dir que la meva proposta és que tota la vegetació d'arbrat davant del mirador, que sigui baix i que no sigui arbrat. M'explico? I el mateix vull dir que s'arreglin els miradors que hi ha en el parc Mirador. Perquè francament estan ple d'arbres ben crescuts. En 10 anys ja és una pantalla fosca, ja no veus res. Moltes gràcies. Algunes qüestions, sí. Algunes qüestions les que heu anat tractant. Les plaques de memòria històrica, recollim la iniciativa i mirem si podem incorporar. Crec que alguna cosa havíem parlat dins del projecte, més com que hi ha els murs també aquells de voltant de mirar d'articular, alguna cosa en aquest sentit segur. Aparcaments, estacionaments dins l'àmbit de projecte no estan previstos, diguem-ne. El que és blindar o bicicletes també prenem nota per incorporar aquesta millora. Ho lligo amb el tema de més participació. Nosaltres vam fer una visita in situ, deu estar alguns d'entitats veïnals i ja es va fer una primera, diguem-ne, compartimenta del projecte i es van recollir idees. Aquesta segona trobada no és només informativa, sinó com ara esteu dient coses i estem recollint millores. Diguem-ne, el Consell de Barri era un moment que es té que fer. Si s'ha de considerar una altra trobada més específica de treball, l'avaluem i la programem, cap problema. Però aquests moments són per recollir, com estem fent ara, propostes de millora en el projecte. La qüestió de la gestió d'usos, com horaris, etc., encara no entrem a debatre-la en aquest moment. Ara estem en el que és el projecte de configurar la infraestructura, tindrem temps d'articular a quina hora s'obre, a quina hora es tanca i quin és el règim que tindrà. No? I prenem nota també d'aquesta proposta que feu de protegir més els espais patrimonials de quios, diguem-ne, cova, fins que no arribi el moment de l'obra. Recollim a veure si podem intervenir per fer-ho i també recollim com a proposta de millora la quota de la vegetació en el mirador de poder-la fer més baixa. Agraïm aquestes aportacions perquè són d'aquestes que a nivell participatiu ens ajuden a millorar el projecte. No sé si tu, Raül, vols comentar alguna cosa més? Sí, de fet, efectivament, o sigui, això no és una proposta tancada de cap manera, o sigui això ja s'ha anat treballant i la idea també, o sigui, de cara a quan s'emprengui el projecte, doncs també fer trobades més monogràfiques, potser amb l'associació de veïns o convocades amb altres entitats, no? perquè pugui haver-hi aportacions concretes sobre la realització del projecte. També sobre els temes que es comentaven de patrimoni, doncs, mira, pot ser un bon moment per comentar-ho. Aquest mes, el dia 14, tenim reunió amb l'associació de veïns per parlar exclusivament de temes de patrimoni, una reunió específica sobre això, amb la qual doncs, també aquí es pot, en el marc d'aquesta reunió, es pot situar aquest tema. És molt interessant recollir la memòria de l'espai, no? Perquè precisament, no? Bueno, l'espai que dona nom a tot el barri, amb la qual jo crec que es poden fer coses en aquest sentit. També s'havia comentat alguna proposta de tancar la plaça, no és la idea anar a un espai tancat, o sigui, precisament el que volem és un espai obert al barri, no? I que recuperi precisament l'esperit que tenia doncs, antigament, no? I treballarem per fer una configuració, això pues, juntament amb tots vosaltres, que ens permeti fer-ho de la millor manera possible. Arrenquem, no? I tenim aquest 1,3 milions, no? per destinar-hi aquest mandat, doncs fem que rendeixin aquests diners doncs, el millor possible i de la manera més útil pel barri. Doncs, si us sembla, passem al següent punt monogràfic, que era l'escola de música, el projecte de gestió, o sigui, com que ara està començant aquest espai, doncs crec que és adient, no? Dèiem que es pogués presentar l'equip i que ells us poguessin explicar doncs, quin és el projecte que estan portant a terme en aquesta escola. Llavors, demanaria el Joan Sardà i la Montse Campderrós, no sé on són. Aquí. Si ho podeu explicar i us presenteu al barri perquè us coneguin. Veiem aquesta... Sí. Veiem aquest power.
Ajuda'ls, ajuda'ls, Raül. Bona tarda. Primer de tot em presentaré, soc Joan Cerdà, som representant de l'empresa Estudi 6, que és l'empresa adjudicatària de l'Escola de Música de Can Fargues, i hem vingut acompanyant la Montse Campderrós, que és la directora de l'escola i que és la persona que farà la presentació del projecte de l'escola i el món, el punt, el moment en què estem ara. No? Primer de tot volia fer una mínima presentació d'Estudi 6, que és l'empresa adjudicatària, és una empresa mallorquina, és una empresa de serveis educatius que es va crear fa 27 anys per un grup de pedagogs i pedagogues i que des de fa 27 anys treballem per diferents institucions, sobretot de l'àmbit balear, però des de fa 7 anys també d'aquí de Catalunya, en gestionar serveis públics de caràcter educatiu. No? Dins l'àmbit de l'ensenyament de la música, gestionem 5 escoles de música a Mallorca i aquesta Escola Municipal de Música de Can Fargues des del mes de setembre aquí a Catalunya. Aquestes 5 escoles de Mallorca són els municipis més importants, el de Palma, el de Manacol, l'Inca, Santa Margalida i Santellí. Són escoles, algunes d'elles, amb molta història. En total tenim una plantilla de 122 professors de música a l'empresa i ja tenim aproximadament uns 1.500 alumnes. Bé, poca cosa més, sí dir que som coneixedors de la història reivindicativa d'aquest espai per part del veïnatge d'aquest districte, d'aquest barri d'aquest districte, i una part important d'aquest projecte que presenta la nostra empresa es basa en fer una escola oberta a l'entorn, una escola pel gaudi del veïnatge i que en definitiva pugui ser un element de creixement educatiu i cultural del municipi. I un poc això és l'esperit amb el qual es va fer el projecte i es desenvolupa. Evidentment ara estem en un moment molt inicial on s'ha fet una tasca més aviat des del punt de vista organitzatiu i d'arrencar de tot, perquè hem hagut d'arrencar amb una infraestructura que com sabeu és nova, amb un equip de professorat que és nou, és a dir, amb un equip de direcció també nou, amb alumnat nou, és a dir, tot és nou, i per tant sí que hi ha hagut una feina durant aquests dos primers mesos, molta de feina, per part de l'equip directiu sobretot i del professorat, per intentar engegar aquest important projecte per aquest municipi. No? I res més, us presenta la Montse Campderrós, que és la directora, que us farà una mica la presentació del que és l'Escola de Música en aquest moment. Okay. Bon vespre a tothom. Fem una breu explicació de l'Escola de Música. Comencem, doncs, amb què és l'Escola Municipal de Música Can Fargues. L'Escola Municipal de Música Can Fargues pertany doncs, a la xarxa municipal i pública d'Escoles Municipals de Música de Barcelona. Qui la gestiona? Doncs, per una part, l'Institut Municipal d'Educació, que n'és el titular, i per altra banda, com deia en Joan, Estudi 6, que en fa la gestió. La missió de l'Escola Municipal de Música el que pretén és facilitar el major nombre d'alumnat, a tots els ciutadans, espais i propostes on fer música de qualitat, on fer música de manera pràctica i creativa i per tal de que doncs, aquests ciutadans es desenvolupin al màxim com a persones. També una altra de les missions seria doncs, el recollir, donar resposta i acompanyar els interessos i les necessitats de l'alumnat en l'àmbit musical, transmetre el gaudir fent música
i ajudar el nostre alumnat a trobar, doncs, a partir de la pràctica instrumental, que és l'eix fonamental que donem la màxima importància, doncs, a trobar un mitjà d'expressió. La visió de l'Escola Municipal de Música l'enquadrem molt en que pretenem ser un centre obert amb l'entorn dinàmic, creatiu i pensat per servir a les persones i pensat per servir al barri. I que compta amb un equip de professionals, doncs, molt competents, que afegeix valor cultural al barri i a partir de pràctiques educatives de qualitat i diverses i innovadores. Vol ser una institució arrelada al barri, com he dit abans, i doncs, us donem les mans per començar a treballar amb vosaltres i estem oberts i amb tota la il·lusió per doncs, entrar a formar part del barri. Doncs clar, també pretenem ser l'agent educatiu que ajudi a la cohesió i dinamització social i cultural en aquest entorn. Passem una mica a l'oferta educativa que proposem. L'oferta educativa de l'Escola de Música doncs, té, podríem dividir-la en dos programes. No? Els programes de llarga durada, que comencem fent classes de 4 anys fins a 18, i l'oferta educativa de curta durada, que es començaran a partir del gener i que són els tallers de música per nadons o també doncs, una diversitat de tallers o de pràctiques per adults. Els programes d'ensenyament de llarga durada els dividim en tres. No? O sigui, el programa primer d'iniciació el partim en dos cicles. El primer cicle són els alumnats de 4 anys, que són unes 4 i 5 anys, que són unes propostes actives d'audició, de moviment, de joc, per activar doncs, aquestes per activar i potenciar i desenvolupar doncs, el tema musical. El segon cicle és a partir dels alumnes de 6 i 7 anys, comencem les pràctiques instrumentals i amb l'instrument ORF i a més a partir de 7 anys fem com una roda d'instrument perquè l'alumne doncs, pugui triar quin instrument sembla que li agradi més. Passem a l'altre programa, que és el de formació bàsica. Aquest programa engloba doncs, bàsicament a les edats de 8 a 11 anys i aquí és on potenciem molt el tema de les agrupacions instrumentals. Aquí treballem també, doncs, tenim diverses agrupacions, com veureu una miqueta més endavant, però doncs, aquí la pedagogia, treballem la pedagogia de grup, que és una pedagogia que ajuda molt, es treballa amb 3 alumnes a l'aula i a 3 alumnes que tenen el mateix nivell i que inicialment doncs, es potencia la pràctica conjunta amb aquests 3 alumnes per intentar doncs, ajudar-se mútuament. No? És una mica l'aprenentatge cooperatiu. Passem a l'altre cicle i últim, el programa de formació avançada, que el dividim en 2 cicles. El quart cicle, que és de 12 a 15 anys, i el de 5è cicle, de 16 a 18. Aquí ja majoritàriament estem promocionant molt les agrupacions. Les agrupacions perquè el que volem és, bueno, aquí les fotos ja aneu veient, aquí tenim l'inici bueno, de les petites agrupacions, un combo, l'orquestra i l'altra i una classe individual. A partir d'aquí, de les alumnes de 12 anys, comencem amb una pràctica en grup i a més també individualitzada. Una miqueta perquè us feu una idea de l'alumnat que tenim a l'escola.
veieu que de la piràmide tenim doncs molta base de 4 a 5 anys, que és aquest primer bloc, després de 6 a 7 anys, que és el lila, de 8 a 11, i llavors ens manca una miqueta de 12 a 18, és el que tenim menys alumnes. Perquè fa els instruments, també hi ha una gran diversitat d'instruments perquè volem promocionar, ja us ho anem dient, les agrupacions i intentarem doncs, anar agrupant, anar consolidant aquestes, bueno, aquests grupets que veieu, que per exemple hi ha un alumne, uns altres, bueno, uns altres en tenim 21, 14, s'intentarà anar organitzant i modificant i integrant a dintre de les agrupacions. Parlant d'agrupacions, les agrupacions que tenim a l'escola, ara hem pogut formar l'agrupació de guitarres de petits, les guitarres i flautes de vent, que les hem agrupat junts, la banda de vent de petits, la corda de petits, l'orquestra, l'ensemble de pianos, els combos i diverses agrupacions vocals de diferents edats. L'equip directiu de Can Fargues, que avui també m'acompanya el coordinador pedagògic, doncs som en Jofre Gasol, que el tenim aquí, el coordinador pedagògic, l'Eulàlia Valls, que és la coordinadora de projectes educatius i culturals, la Laia Torrents, la secretària acadèmica, i jo mateixa, Montserrat Campdarròs, que sóc la directora. El claustre de professors, som 20 professors en el claustre. Estem molt il·lusionats de començar aquest nou projecte i només dir-vos que compteu amb nosaltres i que estem contents de formar part del barri i endavant, sempre que vulgueu, doncs estem aquí per treballar amb vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies, Montse i Joan. Només recordar que, bueno, com ells han explicat, el projecte, totes les escoles municipals de música, igual que tots els equipaments educatius de la ciutat, doncs depenen de l'IMEP, de l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona. Per tant, no és, diguem, és un tema que va a part del que és del que som l'administració del districte, però igualment, no, doncs hem treballat conjuntament l'IMEP i nosaltres, sobretot per fer un projecte molt arrelat al barri. La idea, no, ja que hem recuperat aquest magnífic espai patrimonial, doncs és, a part de poder-li donar un ús continuat, no, en forma d'escola, perquè precisament és com millor viu el patrimoni, si s'està utilitzant de forma diària, doncs és poder també treballar amb les entitats del barri. Hi ha un auditori, s'ha pogut habilitar un auditori a l'escola que pot tenir doncs, usos oberts al barri, i a part, bueno, de les visites que es puguin organitzar, no, en un espai tan singular com aquest que estem parlant d'una masia del segle XII, amb la qual doncs esperem, no, que la veritat és que fa goig veure, jo he fet bastantes visites a l'espai, fa goig ara veure allà amb fotos amb l'espai ple de nens i nenes, no, ja començant a tocar. Doncs esperem, no, que tot el barri pugui gaudir de l'espai, tant els pares i mares que portin els nens a l'escola a fer música, com moltes altres activitats, no, que s'hi poden fer. Doncs aneu pensant i ho anem plantejant, perquè el que volem és que aquest espai doncs sigui útil per tothom. Si hi ha alguna pregunta sobre l'escola, alguna qüestió que vulgueu dirigir-li a l'equip educatiu, algun tema... Bueno, nosaltres mateixos, eh? Jo m'he fet una pregunta. No, espera, que arribi el micro. Avui amb això anem a poc a poc. El tema del micro, recordeu que gravem en vídeo els consells que després els pengem a la web per la gent que no hagi pogut venir o pels que hagueu vingut però us vulgueu tornar a veure i recordar què ha passat. Aleshores, perquè pugui quedar gravant també el so, que no es vegi una imatge i no es senti què s'està dient, espereu que us arribi el micro i parleu, intenteu parlar el més clarament possible perquè així queda tot gravat. Sí, hola, jo em dic Mercè.
heu presentat un projecte molt ben estructurat per abats i per cursos. Mercè, et pots apropar una mica més al micro? Jo el que vull preguntar és que si a l'any que ve qualsevol criatura que no fa música, que 10 anys, una persona que tingui 14, quines possibilitats té d'entrar a l'escola, perquè aquí està molt ben estructurat per abats i per cursos. Hi ha alguna altra qüestió que vulgueu adreçar a l'escola, dic, o a nosaltres, com a administració? Hi ha una paraula aquí, algú altre, i una paraula allà. T'ho estan posant difícil, volen participar just a una punta i l'altra de la sala, perquè t'hagis de moure. Bé, ja em coneixeu d'abans. De molt abans. I d'abans. Molt abans, exacte. Em coneixeu de fa 30 anys, perfecte. Alguna cosa sobre el manteniment de tot l'espai històric. Una escola amb criatures, corrents, movent-se, etc. I tal, i en tants espais que hi ha que són magnífics i que, aprofito per felicitar com ha quedat aquesta escola, que és preciosa. El manteniment ha d'anar, no se'n poden encarregar els professors, m'imagino, de tot el que és fora de l'aula, que les aules són en aquest sentit ja són modernes, i tot, és que per tot l'espai antic crec que hi hauria d'haver una cura escrupulosa en què no es guixés, no d'allò, etc. És a dir, que no s'hagi de reparar, sinó que s'hagi de prevenir. La segona és si heu pensat o hi ha algun programa ja per les visites històriques de la part oberta i de la part tancada, fora de l'espai educatiu. I per últim, quines són les previsions de treball sobre el jardí romàntic? El jardí romàntic és d'una qualitat extraordinària i està perdent, des del punt de vista botànic, per culpa de la sequera, d'una manera tremenda. O sigui, jo cada vegada que veig que plou una mica me'n vaig a veure com ha quedat el jardí. I és important que tinguem dates amb això. Gràcies. Merci. Una paraula allà. Si hi ha algú més que aixequi la mà per evitar que la Carlota s'hagi de moure sense sentit, doncs llavors aquella és l'última paraula. Hola, em dic Neus Calvera. Volia fer una consulta perquè és per curiositat meva, perquè com que hi va haver tota la problemàtica aquí en el barri per les escoles de música que ja feia anys que estava treballant aquí, jo volia saber si dins d'aquest nou equip que ha començat a funcionar aquí a l'Escola Nova, doncs si s'ha tingut en compte per incorporar algun professorat dels que ja estan treballant a nivell d'altres escoles de la zona. Vale, començo comentant el tema de la gestió de l'escola, després vosaltres doncs, podreu parlar també d'aquesta qüestió i el que comentava la Mercè, no?, de com s'incorporen els alumnes més grans. L'adjudicació d'aquesta escola doncs, s'ha fet amb un concurs obert, no?, al qual han pogut concórrer doncs, qualsevol empresa, no?, que si hagi volgut, que tingués les característiques adequades per presentar-s'hi. No? Tots els concursos, en aquest sentit, a l'administració són, diguem, es puntuen, no?, per un sistema rigorós i tècnic, no?, on entren diferents criteris. Deixeu-nos dir que nosaltres com a districte sí que vam demanar a l'IMEP com a una qüestió molt important que el projecte guanyador, no podia guanyar cap projecte que no tingués un programa de vinculació molt potent amb el barri, no? I aquest és un criteri que es va tenir en compte en la licitació. La licitació es fa, diguem, i aquest procés de puntuació es fa, diguem, de forma totalment anònima. No sé si sabeu com funcionen els concursos, no? Però precisament per preservar diguem, l'equitat en aquest procés, diguem, els tècnics quan valoren no saben
qui es presenta i quan fan la valoració, tu no saps i puntues, tu no saps a qui li estàs valorant, perquè valoris única i exclusivament segons els criteris del plec, no? Si el plec diu doncs el projecte ha de tenir una qualitat X en aquest aspecte, no? Doncs únicament es valora per si el projecte ho té o no ho té, no? I no pel nom o per qui és, no? Llavors, clar, dit això, doncs els guanyadors, els millors situats, no, en aquest procés, doncs han sigut l'empresa Punt 6, no, i ara ens han explicat aquest perdoneu, estudi 6, i ens han m'he confós amb un col·lectiu d'urbanisme amb qui treballem molt. Doncs això, ha sigut l'equip millor situat, no? Doncs tant per projecte educatiu com per totes les altres qüestions que es valoraven, no? I ara ells doncs que puguin explicar una mica també quin és el projecte d'arrelament al barri. Sí. Sí, jo sobre la qüestió de la part històrica, diguem-ne, que sobretot es concentra a la torre medieval, sí que vam posar en marxa l'equipament, sí que vam tenir una sentada als diferents serveis municipals coordinats pel districte, que són sobretot l'Institut de Cultura i el propi IMEP com a diguem-ne, gestor del que és el servei educatiu. Això es va contrastar, que evidentment està perfectament rehabilitat. Sí que es van recomanar els propis especialistes de patrimoni que es fes ús de la torre, diguem-ne, que no la tinguéssim clausurada, vull dir, està totalment validat que pugui tenir ús educatiu, i l'equip gestor coneix totes les precaucions que s'ha de tenir com a espai de reunions, etc. Per aquesta banda està així. Sí que hem d'acabar de complimentar un detall, que és un petit projecte de senyalètica de tot aquest àmbit històric, que no es va incorporar en el seu moment al projecte, i ara el rescatarem per acabar-ho de tancar bé a l'espai històric. Sobre les visites també, amb un cert suport de l'ICUB, diguem-ne, a nivell de possibles visites guiades, les plantegem en moments puntuals que establim entre les entitats del barri, la festa major, quan feu alguna activitat més oberta, poder-ho fer com vam fer ja aquest any les jornades de portes obertes prèvia a l'obertura de l'espai. Si hi hagués més demanda i més freqüència, també ho analitzem, però sí que tenim previstes per l'any que ve començar a fer aquest tipus de visites puntuals. I sobre el que preguntaves del jardí romàntic, precisament estem convocant, crec que hi ha també una data, ara no recordo si a finals de novembre o al desembre, amb la associació de veïns, perquè ens agradaria abordar aquests projectes que tenim en marxa, com hem comentat abans, els ascensors de la Vall de Gallecs, els jardins romàntics, i així tenir ja una mica més madurat el projecte i poder parlar de possibilitats i d'agenda a nivell de tractar-ho. En aquell moment ho parlaríem amb més detall perquè encara no ho tenim prou definit. L'entendiment normal de l'interior. Sí. L'entendiment normal de l'interior, hi ha rajoles, les rajoles que s'han conservat, els totxos, la sitja que hi ha a l'entrada, les parts que protegeixen, el manteniment de tot el que és l'espai interior. No el que està tancat, no els jardins, sinó els passadissos, etc. De tot allò que és història. Això no pot tenir un manteniment que, des del punt de vista, només de la neteja habitual. Bueno, ho mirem. Saps què vam fer nosaltres just després, crec que va ser després de l'estiu o just abans, vam fer una visita expressa amb els serveis de Paris Jardins per pactar el manteniment que tenien, que havien de tenir els jardins romàntics mentre encara no es fes la inversió. No sé si m'estàs parlant d'això. Perdona. Sí, no, està clar. No vull dir que hi hagi d'haver un conserge. Sí, no. Ha quedat clar. Tots els edificis municipals tenen el patrimoni incorporat en la lògica, diguem, de l'ús. És a dir, l'Ajuntament, una de les responsabilitats que té és el manteniment i la cura dels edificis que són municipals, sigui aquest edifici on estem avui o l'escola. Sí que és cert que al ser un equipament nou al principi haurem d'estar especialment atents per veure si tot està en ordre i com funciona tot, però tot això està ja està recollit. Sí, això està previst. I neteja, diguem-ne. Sí, clar. Si passava... De fet, un apunt complementari, perdoneu, però és que, per exemple, la neteja la tenim prevista i contractada amb una entitat social del propi districte que es diu Fundació Tres Turons. Vull dir que també estem intentant implementar que aquests serveis externs puguin ser via contracte social. Sí, respecte a la pregunta que hi ha hagut sobre la matrícula,
El procés de matriculació es formalitzarà al igual que la resta d'escoles de l'Ajuntament o de la resta d'escoles municipals, i això surt més aviat al maig, es publica a la web i també es pot demanar informació a la mateixa escola. De places, aquí concretament a Can Fargues, de places de nanos grans n'hi haurà, perquè és precisament l'espai que menys s'ha cobert, que també és lògic, perquè els nanos grans ja porten més temps d'estudiar música i fidelitzen més un professor a una escola. Llavors, és on tenim més espai i per tant n'hi haurà segur. I de fet, si mireu a la web, n'hi ha alguna que encara s'ha obert recentment i encara hi ha alguna plaça d'algun instrument concret que es pot matricular, jo crec que és fins a finals de mes. Però si no, el procés estàndard és a partir del maig i llavors sí que... I no es requereixen coneixements previs en funció de la demanda. Sí que hi ha unes baremacions i el procés, doncs ja us ho explicaríem allà mateix. Sí, però per fer la preinscripció s'han demanat... No, per fer la preinscripció no s'ha demanat cap mínim. Per fer les proves després. Clar, el que sí que hi ha és un nombre de places. I llavors s'ha fet una baremació que en alguns casos ha entrat tard. Com? Per edats. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. També depèn de l'instrument. Hi ha instruments que hi ha que estan molt més sol·licitats i hi ha instruments que ho estan molt més. Sí, sí, aquest és el procediment, però aquest és el procediment habitual. Disculpeu. És que jo crec que vosaltres no esteu sentint, però almenys aquí som mers espectadors de les preguntes. La resposta sí que la sentim, aleshores jo el que diria és fem la resposta. Si queda alguna cosa, algun dubte, tornem a passar el micro, però no fem aquest debat desigual, diguem, perquè les preguntes no se senten. Si queda algun dubte, et passem el micròfon i fem una repregunta i ho tornem a que quedi claríssim, però si no és que no se sent, no cal... Respecte a l'altra pregunta que hi havia de professorat d'escoles de música d'aquí del barri, dic que, és a dir, quan cada entitat havia de presentar el seu projecte, la seva oferta, havia de tenir constituït un equip de professorat. Aleshores, ningú sabia en aquell moment qui més se presentava, quines altres més entitats es presentaven. Cada entitat que va presentar la seva oferta, el seu projecte, va presentar un equip. Val? Aleshores ja l'havia de tenir constituït abans de saber si seria o no l'empresa, diguéssim, adjudicatària. Sí que després hi ha hagut algun canvi, alguna modificació, però alguna baixa, i en un cas concret és una professora que ha estat o està a una escola també de l'entorn. Doncs moltes gràcies. Si hi ha algun tema suplementari sobre l'escola, si no, doncs passem ja al torn obert de paraules, que hi ha unes quantes preguntes. Recordeu, us anirem cridant pel nom, espereu que us arribi el micro, farem unes quantes preguntes seguides i llavors donarem resposta a tot en conjunt. La primera pregunta és al Xavier Nogales Llenas. Jo. Mira, així li poses fàcil. Bona nit, em dic Xavi, soc del carrer Mari, de la part de baix, gairebé amb Peris Manxeta. Com he posat al full aquestes intervencions, al parc, o no sé com li dieu, a l'espai que hi ha entre Peris Manxeta i Torrent del Carmel, el veig un parche, parlant sincerament. Veig que, per una banda, sí, intenteu posar coses maques, que tot sigui nou, però per una altra banda, el parc jo el segueixo veient brut i antic. Aprofitant que feu el parc aquest, també podríeu arreglar les escales, inclús posar un ascensor, perquè recordo que és una zona del Torrent del Carmel, una zona molt antiga on la mitja d'edat d'aquesta gent ja és molt alta. Si poseu un ascensor o unes escales mecàniques, podríeu potenciar també les escoles que hi ha al voltant. I un altre punt de la meva intervenció era la cruïlla de Padre i en Mari. Ja li vaig comentar, no recordo el nom del membre de la taula, que estaven les aceres peraltades i les rajoles de terra es mouen, quan plou s'aixeca moltíssima aigua i la cruïlla i tota la zona de Padre i Mari està molt malmesa. Moltes gràcies. Merci, Xavier. Ah, una petita intervenció. Sí. Aquest senyor, no me recordo el nom tampoc,
per si no soc gaire bo. Eduard. Va comentar que segurament el terra del parc aquest de Peris Mèixer de Torrent del Carmel seria de tipus goma o alguna cosa així? No. Bueno. Jo crec recordar-ho que va ser així. Si no va ser així, com es continuï, com el terra del parc continuï sent de terra, seguirà sent un pipicant com és fins ara. És una idea i un consell que us dono. Que com el terra segueixi sent de terra, continuarà sent un pipicant perquè el civisme no... ja sabeu com és. Gràcies, bona nit. Merci. La següent pregunta és al Benjamín Pinyol. Sí, bona tarda, gràcies. És respecte a la davallada Gallecs. Nosaltres estem al Gallecs 32, que està tocant a la davallada, i ja he fet diverses intervencions en consells anteriors, de fa ja anys i anys. Llavors ara ja ho veiem a prop, ja veiem que la cosa s'està acostant. Realment, amb l'actuació que va fer l'Ajuntament fa 2 anys del desaigua que s'estava ensorrant a la meitat de la davallada, es van acabar les inundacions, continuem tenint humitats. Nosaltres vam fer una actuació per tallar aquestes humitats, que vam fer una trinxera impermeable al redor del nostre edifici. Però encara tenim alguna gotera en els pàrquings. Les parets dels pàrquings s'han assecat a partir d'això i hem vist que les grans pluges que han tingut últimament realment no passen d'humitats, o sigui, no hi ha inundacions, són humitats. Però estem veient que el nostre mur s'està bombant, el mur que està limitant amb la davallada Gallecs, el fet que les jardineres de la part mitja estiguin baixant de nivell, s'estan ensorrant, estan arrastrant part del nostre mur i l'estan erosionant. Llavors, aquí tenim un problema amb aquest abombament del mur. Nosaltres veiem que, esclar, encara potser ens queda un any, no?, hasta que no es faci l'actuació, però, esclar, estaríem més tranquils si aquestes jardineres i els arbres que hi ha a les jardineres s'eliminessin, poguéssim veure nosaltres l'estat del nostre mur des de la part de la davallada i veure si tenim que fer alguna actuació, perquè realment, si el mirem, s'està bombant aquest mur. Aquesta és una de les coses. Una altra, relacionat també amb el que és la Font d'en Fargues, hem detectat que aigues avall de la davallada Gallecs, o sigui, tot el que és el principi d'Arc de Sant Martí, estem veient que tots els murs, els pintes, i al cap de poc temps comencen a saltar. Veus que hi ha humitat allà, que pot ser que vingui dels desaigues trencats de sota la davallada, no?, degut a l'enfonsament, o relacionat amb la Font d'en Fargues, amb la mina de la Font d'en Fargues. Llavors, això no ho tenim massa clar, no? Si, a veure, si... Esclar, nosaltres hem detectat que l'aigua que ens entrava venia de parcs i jardins, confirmat, d'un rebentón que hi ha a sota la davallada Gallecs, que quan engeguen el comptador, que hi ha la part de dalt de lo que és Alta de Pedrell, engeguen aquell comptador i ja surt aigua per als entresols nostres. Aigua de pluja. I quina aigua més? Clar, nosaltres el nostre mur s'ha convertit en un grullere. I llavors, esclar, no sé si hi ha algun informe d'aigües freàtiques degut a la famosa mina de la Font d'en Fargues, que ara ja no es treu aigua i abans es treia. Això no ho sabem, no? No sé si hi ha un estudi al respecte d'això. Perquè si mirem tots aquests murs de la part d'Arc de Sant Martí, de la part baixa d'Arc de Sant Martí, es veu que hi ha aquesta humitat que apareix contínuament. I apunto això, no sé si s'han fet els estudis corresponents d'aigües freàtiques de tot el que baixa muntanya en avall. Gràcies. Merci. La següent paraula és la Carlota Jiménez, que era sobre el tema de la plaça de la Font d'en Fargues, que no ho has comentat abans, no sé si... No ho he comentat perquè no volia allargar, he pensat que com que havia fet la pregunta en preix i preguntes... Bé, més que res és perquè
em sorprèn ara que digui això de l'aigua, perquè la font de la font d'en Farga, la font, ha rajat sempre, està rajant encara. Llavors, doncs, això a vegades ho hem comentat amb companys de l'associació de veïns i tal, i bueno, jo en principi estic aquí, ara em manifesto com del POU, no? És a dir, els temes patrimonials són una mica els nostres i històrics. Llavors, doncs, el que és l'aigua pròpiament, creiem de que igualment s'hauria de fer servir. És a dir, l'aigua també és un bé patrimonial. I per tant, l'aigua que raja i que se'n va al clavegram, doncs, si és possible, no hauria de ser així. Llavors, doncs, és una llàstima, perquè és una font que sempre ha rajat i està rajant encara, i llavors, doncs, a l'hora de fer-la servir, evidentment no serà aigua de boca, però segurament es poden donar altres usos, i alhora, doncs, encara veiem que hi ha una font que realment raja. Doncs, moltes gràcies, Carlota. El següent és Carles Espallargas. Carles Espallargas. Espallargas. Gràcies. Hi ha una de les preguntes que ja ho he contestat en quant a l'ascensor inclinat de la carrer de Vallada de Gallecs, que sembla ser que ja està el projecte i ens volia saber com. I tirant endavant, no? El que no hi ha és assignació pressupostària, només hi ha el projecte acabat. L'altre és l'estat en què es troba el carrer Alta de Pedrell, que continuen havent els fils penjant, les voreres fetes malbé, els pals de fusta i formigó a mig de les voreres, etcètera, etcètera, i això continua igual. Va fer un petit arranjament, així una mica de passo que t'envoli, però això continua un carrer encara tercermundista com quan vam anar a viure allà, als anys 68. I la tercera pregunta és que m'han arribat molt sobre la situació de l'autobús 39, que sembla ser que es vol modificar o es vol canviar o es vol no sé què. Tenim en compte que si, no sé com la solució que seria, però és que aquests autobusos que es porten al barri, esperar un autobús d'un altre, a vegades l'espera pot ser de 25 minuts, doncs jo, si tant per arribar al barri has d'agafar dos autobusos, s'ha de tenir en compte que en canvi ara el 39, si des del centre, doncs, et porten al barri i vés cap allà, amb una sola espera, que a vegades déu-n'hi-do, només tenim compte això. Gràcies. Moltes gràcies, Carles. La següent paraula, Carme Serra. Bona nit. De Moles Coet, simplement era saber com està el tema dels tres turons. No sabem res més, no sabem si s'estan fent actuacions, en quin punt està el procediment. I després no hi ha notat, però si em permeteu, el passatge Pedrell, que és un passatge d'escales que fet som dos veïns, però té molt moviment a causa de la pujada i baixada de la gent dels autobusos, del 39 i del 117. I els graons estan en molt mal estat. Qualsevol dia algú fotrà de llocs, en plata, perquè estan trencats, estan sueltos, i has d'anar, a part de que la huella del graó no és còmoda per pujar i baixar, algú caurà. Gràcies. Vale, moltes gràcies. El següent és l'Antoni Ballesta. Hola, bona nit. Bueno, volia fer una miqueta recordar el que passa. M'escolteu? Sí? Així millor. Sí. Recordo que passa una mica els dijous per la nit, bueno, de matinada, a les 3:30 de la matinada, que venen els recollidors dels mobles i agafen els mobles i els llencen directament contra el camió i desperten a tots. I bueno, que no saps que arriben, no ho digo, a pisos molt alts no se n'adonen, però és que arriben així a pisos baixos, sí, i fan molt de soroll. I és tremendo, i això cada dijous. No és un ni altre, excepte el millor que, clar, diria que no hi hagi mobles, llavors passen d'allà. I només passa amb els mobles. Per una banda, també, i ara que me'n recordo, el tema de quan neteixen moltes vegades a terra, utilitzen aquests aparells que són d'aire,
fluorocarbursònic aquests. Això, primer, que erosiona, i segon, que molta gent té problemes d'al·lèrgia i se li acaba picant els ulls i fa, i és molt útil, i és erosionant pel terra. Això vol dir que si moltes vegades que està el terra, que és terra ferma, que no hi ha herba ni res, això el que fa és netejar-lo, i moltes vegades, si no plou, que el que es comenta per aquí, que a vegades plou i es dolent mal terra, el fet de que no hi hagi res, que no hi hagi fulles que estiguin posades, la fulla caduca, cau a terra, si es treu, això és, és dolent mal terra. Vale, gràcies. La següent paraula, Albert García López. Escales de la barallada. A l'ascensor pot ser una parada al mig
i continuar fins al 5 trau d'escales, que és un que dona la finca que està a mà dreta, enfront d'aquests terrenys. Aquest terreny, aquest un pàrquing allà, agafa tot el barri. No el que esteu parlant de la forma amb fargues, amb les escales i tal, i arribar, tot aquest tros, que és muntanya, que sí que es poden fer moltes coses i que no, no hem de tindre la pell massa fina perquè tenim un problema molt greu. Però, saps què dius? Hòstia, com l'estan ficant, eh? Que aquests mal apaven. Fan un estudi allà perquè torni a no sortir, que no? I llavors no el fan. Tenim un problema i s'ha de solucionar. Jo aquell no aniré. Me queda molt lluny i són 6 trams d'escales que van ser 70 escales. Ara encara, dintre 5 anys ja ho veu, i dintre de 10 segur que no. Me queda molt lluny. I solament agafo un tros de barri. Un tros de barri que ja té pàrquings. I que les casetes que no en tenen són poques. Els altres, que podem aparcar allà, hòstia, ens tenim a 300 o 400 metres, amb escales o pujar per arribar. I que vindran de la plaça de l'Alent de l'Anu, o les quatre casetes que estan allà al carrer Noret aquell que va fatar a l'escola Font de Fargues. Són quatre. No arribaran al 80%, no surten davant, en sent cobert, diguéssim, davant de la gent, ho hem intentat i no ho pot ser. No, hi ha més solucions. Queda la jungla, no sabem com està, el tema de la jungla. Si ja heu pogut contactar amb el propietari i tal, i qual, i heu fet gestions, a veure què passa i tal, tampoc seria, en tant que no queda bé, però almenys és pla, i queda mig de barri. Solucions, almenys, correu a molta gent. Gràcies. El... Ai. Vale. Avi Plaf. Quim. Bueno, no me'n recordo de posar el pare, però Antoni. Vale. Senzillament... un moment, que arribi el... Senzillament agrair-vos, així com quan reclamen les coses, s'ha de ser també ben agraït que la intermediació vostra el divendres passat per fi han retirat ja, una vegada que s'ha netejat la majoria del terreny que hi ha al carrer Vilomara, Maurici Vilomara, doncs aleshores que està al costat d'un vostre, doncs aleshores ja les han retirat, les oralites. Per tant, agrair-vos la intermediació vostra i doncs que quedi constància. I per això he posat el Biclaf i no he posat el meu nom, perquè l'agraïment ve per part de l'associació nostra i per part de totes les veïns i veïnes més propers a el que hi havia. I l'única cosa que quedaria, que és la runa, que no és molta, però és una llàstima, i després el desforçat que s'ha fet, que no l'han acabat de recollir. I permeteu una altra cosa, després de los plans que nos heu dit de la plaça de la Font d'en Fargues, hem de pensar que el que no pot quedar és el talut que n'hi ha en el carrer Penyal. No podem tenir una plaça i uns accessos a la plaça i uns accessos a l'institut, doncs aleshores hi tenir el terreny aquest que és vostre, el 90% és vostre, queda una part petita que és privat, de no netejar-lo. I sabeu que no us deixaríeu en pau fins hasta que no doncs, puguem fer-ho i netejar-lo, perquè és una llàstima i seria un conjunt preciós, però ara no queda més que una cosa bastant, bastant ruïnosa. Gràcies. Merci, moltes gràcies. La senyora Immaculada Ortega. Por lo que usted cuenta, no sabemos nada del pasaje. No sabemos si
no sabemos nada del pasaje porque no nos ha contado ningún tipo de proyecto. O sea, que desde junio del año pasado, que fue cedido, hasta el año que viene, en las mismas fechas, un año entero, seguirá la cosa igual, como tierra de nadie. Esto es lo que hemos, más o menos lo que hemos entendido, porque si no es del ayuntamiento ni es del propietario, sigue siendo tierra de nadie y todo sigue igual. Tampoco nos ha dicho nada sobre las obras ilegales que ha hecho el vecino Pedro Díaz. Si tenemos que seguir aguantándola durante toda su legislación. Y como usted ha dicho que las rehabilitaciones serán fuera de esta legislatura para el año 2019, entonces le preguntamos, ¿qué proyectos tiene usted? Si nosotros vamos a seguir aguantando la situación de unas cloacas que están haciendo filtraciones constantes, obstrucciones constantes, invasión de mosquitos y malos olores, porque son unas cloacas que se hicieron para 32 viviendas y son de uralita de hace 60 años y que hoy día recogen las aguas de muchas más viviendas. Usted sabe que cuando BTV el año pasado, por diciembre, hizo en televisión, una señora dijo que su casa, porque estas cloacas encima pasan por dentro de las casas de los vecinos. Si ustedes no han hecho ningún tipo de plan, díganos si todavía tenemos que estar durante toda su legislatura aguantando, pagando nosotros como pagamos las clavegare, construcciones en la calle Alde Pedrell, en la calle de Aguilar y en todo el pasaje. Porque no tiene nada que ver esto con la rehabilitación del pasaje. Si no es de usted, si no va a ser del propietario, yo creo que por lo menos librarnos y rehabilitar las clavegueras, porque todos pagamos impuestos por las mismas. La calle Alde, las clavegueras que pasan por dentro de la casa eran para 32 viviendas. Hay constantes obstrucciones porque recogen el agua de Aguilar, Alde Pedrell y pasaje. Por favor, díganos qué tipo de proyectos tienen, porque no nos han contado nada. Vale, gracias. José... Ah, José María Armalcou. Gràcies. Les meves preguntes ja estaven escrites aquí. Una reflexió i alguna pregunta. Una, hi ha coses que ja han sortit per aquí. Aquest és un barri residencial. Residencial no vol dir que està associat al tema de moltes peles. Ara sí que s'ha convertit en un barri car, però hi som gent de diferents classes socials. Hi ha una bona barreja i un senyor que clamava aquí per la cohesió social i estic molt d'acord que s'aconsegueix amb les coses que s'han dit, etc. Una d'elles és que és un barri necessàriament de voreres estretes i que per tant hem d'assegurar que es pugui caminar absolutament per les voreres. Això vol dir que el seu barri com és també i perquè ha millorat el transport públic en general a la ciutat, no pas el 39, els cotxes s'han anat canviant per motos. Els cotxes han disminuït molt en aquest barri i en canvi hi ha moltes més motos. Es van fent aparcaments de motos a la calçada, tal com ha de ser, a costa de que allò treu places als cotxes, lògicament, però s'ha d'aconseguir que n'hi hagi suficients perquè ja estan sobresaturats i ja hi ha masses motos aparcades i a més de mala manera sobre voreres de carrers molt estrets. La segona qüestió seria que es donés instruccions a la Guàrdia Urbana que quan hi hagi aparcaments de motos calçada, aquí mateix ho tenim aquí al casal, hi ha moltes vegades davant de l'església està buit o mig ple i aquí davant del casal està totalment ple de motos. No té cap mena de sentit això. La moto ha d'aprendre que arribarà un dia que haurà de fer com el cotxe. No és allò de sortir davant de casa i tornar-hi la moto, me'n vaig a treballar i aparco davant d'allà. No, haurà d'aparcar en un aparcament que serà lògicament a la calçada. També estic d'acord, ja ho ha dit un altre senyor per aquí, ha dit la zona verda i això es confon amb una qüestió d'arbrat, és l'àrea verda.
àrea verda que en contraposició a l'àrea blava, perquè hi ha el passeig Maragall, necessitem que el nostre barri sigui tot ell una àrea verda, perquè és un barri d'aparcament de gent que pot venir perfectament amb metro, amb transport públic, amb el 19, amb el 45, amb el 39, etc, etc, i com que troben aparcament fàcil per aquí, i deixen a vegades tota la setmana. Però es perdona... Espera, no puc explicar... No, un segon. No entrem en debat, després si algú vol afegir més coses tornem a obrir un torn, però deixem acabar el Josep Maria, sisplau. Aquestes eren les dues coses que havia plantejat. Llavors em solidaritzo també amb el xicot que ha parlat de la inoperància i estupidesa de que Parcs i Jardins faci servir els ventiladors aquells que foten un soroll acollonant per anar tirant les fulles, repartir-les per tot arreu, quan l'escombra ajuda, i l'escombra aquella de grup que ajuda a fer un exercici que és fantàstic per tota la gent jove, per tota la gent jove que escombra al carrer. Jo, si ho fes, m'agradaria així. I, per últim, també, no sé amb quina altra cosa em solidaritzava perquè no m'acabo de llegir bé. Solidaritat expressada. Que algú l'ajudi, solidaritzi i l'ajudi a llegir Josep Maria. Magdala Julián i Eva García, ho he dit bé? Hola, bona nit. Nosaltres venim en representació de l'AMPA, de l'escola Àngel Garriga, i volem insistir sobre el tema que ja ha sortit del solar que hi ha junt a la Vallada de Gallecs. Fa molts anys que es reivindica que es faci una actuació sobre aquest solar, que està en un estat doncs, lamentable, perillós, però ja ho sabeu tots els veïns. I bueno, les darreres negociacions es va adreçar a que es parlés amb el Consorci d'Educació per si hi havia algun interès en fer un equipament educatiu, i volem comentar que no hem tingut cap resposta. Demanem a l'Ajuntament, que com a titular també d'una propietària d'una part de la davallada, que pugui ajudar a fer alguna gestió amb el Consorci d'Educació o amb qui sigui, perquè es pugui allà fer realment algun equipament, perquè realment és un solar destinat a equipaments. I, bueno, insistir en el tema que fa com 20 anys que reivindica, però recent. Vale? Molt bé, moltes gràcies. Javier Heras. Bona nit. Jo volia donar més informació sobre el pàrquing que volen construir al pulmó de Barcelona, al parc de Guinardó. Si es volen carregar una muntanya per fer un pàrquing, d'on ha sortit aquesta idea i quina qualificació urbana té, si té algun expedient per poder revisar-ho, d'on podem treure informació. Gràcies. L'últim, Germán Gómez. És un tema en relació a accessibilitat. És referent al carrer Baixada de Can Mateu. Penso que això és part d'Horta, però és també... nosaltres els veïns d'aquí, doncs, bueno, fem servir per anar cap al metro i tal. Llavors es preocupa una miqueta, sobretot, l'estat que està entre els carrers Obregós i Granollers, doncs, bueno, això connecta dues escoles del barri de Font d'en Fargues amb el metro d'Horta i també doncs, bueno, tots els veïns que vivim per aquella zona. Llavors, bueno, ens agradaria, no sé si directament nosaltres, però vam parlar amb l'Ajuntament d'Horta, però bueno, aquest carrer és molt empinat i està en un estat que és molt dolent. No? És un
és una miqueta, diguéssim, perillós i el que pensem és que s'haurien de posar unes escales que tingués un accés, doncs, bueno, com l'humana, amb una miqueta de llum i que es poguessin fer servir, que molts veïns les fan servir per anar al metro. Llavors, bueno, que era això. El dèficit en concret quin és? Perquè has parlat d'accessibilitat i... Sí, accessibilitat. Està en mal estat al carrer? Sí, el carrer aquest és molt empinat. Sí, no el conec, però per això. El carrer aquest és molt empinat, és en particular entre els carrers d'Obrador i Granollers. Sí, el carrer i l'ubicació, era completament per poder... Vale, el carrer aquest és molt empinat i té una miqueta com de grava i és perillós per tu... A veure, la grava aquesta fa que... Sí, com revisa el paviment del carrer, diguem-ne. Bueno, i posar escales també, perquè és tan empinat que, bueno, aquesta... L'inclinació ho fa, a veure, difícil per mi, per quan més gran més difícil. Llavors, una cosa és la inclinació, que amb això doncs, suposo que no es pot fer res o molt poc, però bueno, unes escales ajudaria moltíssim. I després és un carrer que a part de la inclinació té molta grava, amb la qual és molt fàcil de relliscar. I bueno, el passes tres cops i et quedes sense sabates. Vull dir, penso que... No sé si és d'Horta o d'aquí, però... No, és el districte. Sí, però és d'accés de molts veïns cap al metro. Vale. Doncs vale, moltes gràcies. A vostè. Doncs bé, déu-n'hi-do, tenim molts temes. Sobre l'aparcament, un dels que es repeteix, molt sobre l'aparcament que hi ha previst a la part alta del barri. Aquest era un projecte doncs, ja diguem, reclamat de fa molts anys per part de l'Associació de Veïns. El problema és que per tirar endavant un aparcament d'aquestes característiques necessitem un mínim de veïns interessats perquè això doncs, pugui fer-se i aquesta inversió doncs, ens la puguin concedir, no? Diguem, amb uns criteris de viabilitat. La nostra idea doncs, és poder treballar a veure si existeix una demanda efectiva de places per poder demanar que aquesta obra s'enllesteixi, però necessita d'aquest criteri previ. També amb la idea, no, i també ho connecto una mica amb el tema que es parlava, no, de l'àrea verda i també d'escurçar i treure espai a la calçada al cotxe, també perquè les motos, no, doncs, ha de ser l'espai que han d'ocupar, no les voreres, no? Llavors, restringint doncs, una mica l'aparcament dels vehicles, també per, bueno, el fet de que doncs, Font d'en Fargues doncs, rep vehicles doncs, procedents de Passeig Maragall, etc., no? Doncs, la idea és una mica ordenar tot això en aquest sentit, no? Baixar motos de les voreres, doncs prioritzar aparcament de veïns, reduir també la presència del vehicle privat i augmentar la presència sota de calçada, no? Perquè realment el que hem d'intentar és que els carrers doncs, tinguin un ús més peatonal i poder doncs, anar cap a una ampliació de voreres, no? Que doncs, potser en algun cas podria ser possible, no? Però és un camí, no? que hem d'anar tirant en aquest sentit i clar, no el podrem emprendre si no aportem també una provisió de places d'aparcament. Una altra qüestió que ha sortit molt, el tema de l'ascensor de Vallada de Gallecs i del seu voltant. Pots fer una mica de rèplica o no? Sí, però la farem després. Sí, evidentment, però després fem un torn. El tema de Vallada de Gallecs, sabeu que tenim previst doncs, actuar en aquest
en aquest espai i poder tenir un ascensor que uneixi aquest pas natural, no, del barri, i que ara doncs realment és molt dificultós, les escales són moltes i és un pas complicat. Aquesta millora en l'accessibilitat, doncs la idea és que vingui aquest mandat i tenir una dotació per treballar-la. En tot cas, sí que ens emplacem a fer una trobada amb l'Associació de Veïns monogràfica d'aquest tema, i si us sembla, doncs no sé si via Associació de Veïns o via districte, tots els que aneu plantejant qüestions al voltant d'això, que sou molts, doncs que pugueu també estar en aquestes trobades monogràfiques per anar avançant en aquest procés, no? Perquè, bueno, és una inversió elevada, però tenim la intenció de fer-ho durant aquest mandat. Mentrestant, el manteniment i tot el tema que comentava la gent de l'Àngels Garriga, teniu raó, doncs de moment no s'hi ha pogut actuar, i estem pendents del consorci també, doncs per fer algun tipus, intentar fer algun tipus d'equipament allà. Tornarem a apretar, no? Perquè és un tema, bueno, ben lligat, no és dependent de l'accessibilitat, però també és necessari actuar, perquè, bueno, són unes vores amb uns espais que bueno, doncs va caient runa a les escales i produeix una situació que fa molt necessari molt manteniment i molta neteja, i encara que ho netegem, etc., doncs evidentment sempre acaben caient coses a les escales i necessitem tenir-ho més net. Després s'han comentat diferents temes així molt concrets de manteniment i d'estat d'alguns carrers. Alguns és manteniment molt petit, no sé, per exemple el senyor Albert García parlava de temes de rajoles que estaven sueltes en algun lloc, de reomplir escocells. Aquests temes petits els passem a serveis tècnics, perquè s'hi podrà actuar, jo crec, d'una manera relativament ràpida, i si no, doncs també recordeu-nos-ho, sisplau. Altres, bueno, també es parlava el Xavi Nogales de l'espai aquest entre Peris Metxeta, etc. Bueno, altres actuacions, diguem, potser no són tan petites, però en tot cas el que intentarem és mirar doncs totes elles una mica com podem actuar-hi per millorar el manteniment, i si són coses més que entren més de l'àmbit de districte, doncs actuar-hi de manera més ràpida, no? I si és una qüestió d'inversió que requereix doncs una mica més, plantejar-ho a veure si és possible. Es comentava també, bueno, de temes lligats al transport i al 39, no? Doncs sabeu que estem immersos en tot el procés de desplegament de la nova xarxa ortogonal, de la xarxa de bus per tot Barcelona. No és un procés senzill, queda per desplegar la meitat, de fet una mica més de la meitat de línies de tota la ciutat, i ara mateix el que s'està fent és proposta conjunta, no? per tota la ciutat, contemplant totes les línies, no? Ara mateix aquest és un barri, no, que té deficiències de transport. El 39, bueno, és un bus que té un recorregut, connecta bé, però té unes freqüències doncs a vegades relativament baixes. La idea de la xarxa ortogonal, si aconseguim aplicar-la en la seva totalitat, sabeu que és treballar amb freqüències d'entre 5 i 8 minuts, no? Doncs seria desitjable doncs poder tenir una línia en aquest sentit al barri, que potser modifica el recorregut actual, els recorreguts actuals també complementats pel bus de barri, que això doncs sempre s'ha de mantenir. Potser modifica els recorreguts actuals, però la idea és poder connectar millor la Font d'en Fargues amb tots els barris de l'entorn. I ara estem fent definició d'aquesta proposta. A principis d'any, finals d'aquest any, farem una proposta concreta, o sigui, estem acabant de definir la proposta tècnica, i llavors sortirem una mica a informació, no? Doncs perquè pugueu veure una mica què és el que estem treballant per millorar la connectivitat del barri.
Vale, es comentaven també els temes de la recollida dels mobles que fa soroll. La veritat és que és una qüestió bastant inevitable. Podem comentar-ho als serveis de neteja, però és un tema que recollida de mobles pesants doncs provoca soroll, i això es fa doncs de matinada. En tot cas, el tema que comentaves dels bufadors no té... Sí. Després ho parlem, però bueno, que és una qüestió evidentment de recollida per tota la ciutat, perquè els trastos no es torbin durant el dia, no? I puguin estar al carrer i recollir-se en hores on no s'està circulant. Doncs és aquesta la idea. El tema dels... Sí, després, si vols comentar alguna cosa més... Sí, s'ha entès perfectament la pregunta i s'entén perfectament la reflexió de fons que trasllades. Però, sisplau, no fem rèpliques, perquè si no és molt difícil concentrar les respostes de 15 o 16 que heu preguntat. Aleshores, fem la resposta, quedaran incompletes segur les de tothom, perquè estem intentant ser breus, i si les respostes no són prou àmplies o algú vol aprofundir, tornem a obrir un torn i els que calguin, diguem, però no anem fent aquests diàlegs, perquè acaba sent la resposta més feixuga, a més es generen nuclis de conversa a les sales, és més difícil seguir. Sí, tot el dret a replicar, però fem-ho de manera una mica endreçada, sisplau. Sí, gràcies. En canvi, el tema dels bufadors sí que és una cosa que o sigui, traslladat a Parcs i Jardins, i ells treballen amb aquesta idea de minimitzar l'ús d'aquests aparells. Doncs, clar, també estem intentant, o sigui, són aparells que fan més ràpida la feina en aquest sentit, però tenen inconvenients, a part del soroll, aixequen doncs moltes partícules, no? I això no és saludable ni desitjable. I el que estem treballant una mica per minimitzar el seu ús, incorporant més personal a Parcs i Jardins, diguem, perquè es pugui fer doncs aquesta recollida de manera tradicional, que ni és lesiu pel parc ni pels qui respirem, no? Les partícules que aixequen aquests aparells. Però vaja, el procés d'increment de personal a Parcs i Jardins doncs és lent. Porten, diguem, anys treballant una mica la seva plantilla, i també per això han incrementat l'ús d'aquest tipus d'elements que faciliten la feina i la fan més ràpida, però tenen aquests inconvenients. La idea és anar-ho reduint progressivament a mesura que puguem incorporar més personal. Ah, sí, el tema que comentava la Biplaf, doncs agraïm, no, tot el reconeixement, no, per l'actuació. Evidentment, doncs des del districte anem fent moltes, i prenem nota de les que queden per fer. El tema de la runa i el desbrossat, a veure si podem actuar-hi. Igualment també en el tema del cablejat, que és un... comentava el Carles Espallargas, és un tema recurrent a tots els barris del districte. Penseu que és doncs molt difícil controlar els privats, que durant anys doncs tenen un cablejat per zones del carrer amb molt poc manteniment. Això es fa una taula a nivell de ciutat on estan, diguem, totes les empreses concessionàries de serveis elèctrics, de telefonia, etc., per traslladar-los les prioritats d'actuació que ens venen de tots els barris. Però estem parlant d'actuacions amb privats, i aquí reconeixem doncs la dificultat de que emprenguin la seva responsabilitat, que és un manteniment adequat, i a més doncs diguem treballar perquè aquests cables estiguin no facin a l'espai doncs més inaccessible, que en el cas de Font d'en Fargues doncs tenim molts postes, pals, etc., no? a llocs on, bueno, que resten molta accessibilitat. Potser hi ha coses que m'he deixat. Si voleu aprofundir... Repasso algun detall només, algunes qüestions que heu comentat.
sobre la problemàtica dels murs a la barallada de Gallecs, contactarem amb vostè i ho mirem, diguem-ne, per detectar el punt crític que pugui tenir o no, perquè si no, el normal serà esperar que entrem a fer la inversió de tot, perquè no serà només un ascensor, sinó serà remodelar tot l'espai, diguem-ne, el que és la caixa, les escales, i en aquest sentit també el mur, però faríem aquest contacte. Sobre la proposta de l'aigua de la Font, la recollim també de cara al projecte de la plaça i la restauració d'aquest punt. Sobre els graons en mal estat, passatge de Pedrell, ho revisem, ho demanarem als serveis tècnics que donguin un cop d'ull. Sobre el de Pedrell, que heu comentat, precisament a les rajoles que estaven soltes, els serveis en comentaven que ja estava detectat i hem fet ordre de treball per entrar-hi a reparar-les de manera immediata. La resta ho acabarem d'abordar. La proposta del pàrquing a la Vallada de Gallecs també, ara tenim prioritzat aquest punt que ens va traslladar els veïns, anem per parts i intentarem atacar aquest. A veure, aquest és un espai que en el cas que es faci, perquè com hem explicat, s'ha de fer primer un sondeig de demanda, diguem-ne, si es fes, aquest àmbit és àrea verda i en àrees verdes, mentre no construïm a sobre, podem fer aparcament soterrat sempre quan la superfície la restituïm de verd, diguem-ne. I en aquest sentit, per aquí es podria fer. Sobre el passatge de Sant Martí, ja ho he comentat a l'inici de la sessió, diguem-ne, i ho he explicat moltes vegades als veïns del passatge i als de l'entorn. Aquesta és una actuació que durarà tot el mandat, perquè l'hem de fer pas a pas, no podem fer-ho tota la vegada. Hem superat ja un primer tram, que és fer un pas cap a l'adquisició de l'Ajuntament. A més, amb èxit, perquè teníem dues opcions, o pactar i que ens ho cedís gratuïtament, que és el que ha passat, o expropiar-ho i que ens costés aproximadament 300.000 euros, cosa que ens hem estalviat. A partir d'aquí seguim treballant. Els serveis d'urbanisme tenen l'encàrrec de, com he dit, convertir aquest passatge en un vial, i quan això l'any que ve estigui resolt podrem fer ja projecte i destinar recursos per fer l'urbanització, però hem de fer-ho pas a pas. És tècnicament impossible fer-ho tot a la vegada. I pràcticament això és el que teníem. Baixada Camp Mateu també revisarem. Baixada Camp Mateu també farem una revisió a nivell tècnic de com podem intervenir. Jo alguna cosa per afegir, de l'espai d'estada del torrent del Carmel, és obvi que aquell, que ho deia el Xavier Nogales, és obvi que aquell espai no només necessita arranjar l'espai d'estada, però quan ja vam explicar l'actuació ja vam explicar que l'actuació és perquè aquell solar que era un no res, perquè no era ni un espai d'estada, ni un espai de joc, ni un pipicant, sinó que era, acabava sent un espai que no tenia cap ús determinat i acabava sent un pipicant molt a prop de les vivendes del torrent del Carmel, que el que fèiem era un arranjament de la zona d'estada per convertir-ho en una zona de jocs infantils. Sí que és cert que les escales estan molt malmeses, però ja vam explicar que l'actuació, l'àmbit d'actuació era la instal·lació dels jocs, del rocòdrom i tot això. El que sí que hem afegit per dignificar una mica l'espai és que la cruïlla a la part de dalt s'ha retallat el mur perquè hi hagi una visibilitat des de dalt i que no quedi en un cul de sac la corba des de Peris Mercheta cap a Marí, que no acabi en una paret, sinó que acabi en un mur més baixet, garantint la seguretat i que ningú pugui caure, però sí que es vegi els arbres, els jocs i que sigui més agradable. Però les escales i el tema d'accessibilitat quedava fora d'aquesta intervenció. Jo crec que no vam dir pas que posaríem cautxú, sinó el contrari, que va ser, crec, i si m'equivoco corregiran, crec que era l'Associació Veïns qui va proposar que fos amb un recobriment de cautxú i nosaltres vam dir que no estava contemplat, que manteníem el sauló, que s'arranjaria, diguem, i s'arreglaria, però seguiria tenint la coberta de sauló. Després, el tema del solar ja ha sortit. El tema de la jungla, nosaltres ja hem anat explicant recurrentment, nosaltres és un solar que és privat, que està ocupat i que nosaltres el que hem fet és contactar amb la propietat per mirar de fer de mitjancers, de mediadors, per si podem facilitar com a ajuntament poder entrar nosaltres i la propietat, i hem tingut contactes amb la propietat per mirar de desencallar aquest projecte. Sí que és cert que la responsabilitat, diguem, és de la propietat i nosaltres el paper que fem és de
proactivitat en l'acompanyament a la propietat i poder fer aquest paper d'intermediadors, de mitjancers, però poc més podem fer. El tema de recollida de mobles a la matinada, l'horari de deixar els mobles és fins a les 10. Per tant, a partir d'aquí s'activa tot el servei de recollida dels mobles que s'han deixat a les cruïlles i a les voreres. Aleshores, s'ha de fer entre les 10 i la matinada perquè a l'endemà al matí, quan la ciutat s'activa, diguem, no hi hagi tres sofàs, un somier, un matalàs i tot de coses per la vorera. Nosaltres recollim la proposta concreta de veure si es podria fer algun ajust horari, però sí que és cert que és una cosa que s'ha de fer entre la nit i que s'acaben de deixar els mobles a les 10, que és l'horari màxim de deixar de mobles, i el matí del dia següent. Nosaltres ho traslladarem a neteja a veure si es pot fer alguna cosa, però sí que és una activitat que s'ha de fer entre la nit i la matinada, igual que el tema dels bufadors, que també s'està treballant, però ho traslladem. El tema de tapar els escocells amb cautxú, això, hi ha un tema que és que hi ha un tema que també es contempla, que no és només l'accessibilitat de les persones que caminen per la vorera, sinó també la vida de l'arbre. El fet de que estigui l'escocell tapat no sempre és positiu perquè l'arbre pugui desenvolupar-se amb naturalitat i d'això. Aleshores, nosaltres en alguns casos concrets, per exemple, els que estan més a prop de parades d'autobús o alguns casos de voreres molt estretes o així, sí que ho anem treballant en parcs i jardins, però no es pot fer una tapada generalitzada dels escocells. En tot cas, com que ens ha dit la ubicació, ho mirem, però en general no es poden fer el tapar els escocells precisament perquè l'arbre ha de tenir, diguem, un espai d'aire lliure. El tema de baixar de Can Mateu ho anotem, sí que no és el barri de Font d'en Fargues, és el barri d'Horta, però sí que és cert que és un camí que és de connexió entre barris i que a més és una zona amb una afluència educativa molt alta. Ho revisem, allò té un planejament, diguem, que s'ha de desplegar, però això és a llarg termini, a mig llarg termini, però sí que mirarem de fer alguna cosa, ni que sigui per millorar l'entretemps, tant de paviment com de neteja i de mirar si es pot posar alguna barana, alguna cosa així, tot això ho fem una mirada. I jo m'havia deixat el tema del projecte Tres Turons, que no, que ho ha preguntat una veïna, no sé si... Sí, vale. Doncs això, durant aquest mandat doncs començarem, bueno, com sabeu, el projecte de Tres Turons es va deixar la planificació llesta al mandat anterior, no, al previ, i durant el mandat anterior doncs no es va fer cap actuació en aquest sentit. Nosaltres el que volem reprendre és diguem, en el punt on es va deixar, no, el planejament tal qual es va quedar, i començar amb l'aplicació. El projecte doncs, diguem, plantejava diferents fases, i la idea és doncs, diguem, abordar la primera, no, l'anomenada fase zero, doncs en aquest mandat. I en aquesta fase doncs sí que hi ha actuacions a diferents barris de l'entorn de Tres Turons, i entre ells doncs algunes actuacions a Font d'en Fargues. De fet, bueno, és un tema doncs molt gros, no, que també mereix una reunió específica amb les entitats de l'entorn, perquè quan comencem a actuar, doncs, diguem, estiguem tots ben assabentats de quines són les actuacions a fer. Algunes coses algunes actuacions ja s'estan començant a dur a terme, que passa que de les primeres doncs no són exactament a Font d'en Fargues, però sí que s'actuarà en tots els àmbits que comprèn la fase zero, no, que està distribuïda per diferents espais del projecte de Tres Turons, i la idea és enllestir aquesta fase zero, aquest mandat, que sobretot l'àrea més gran d'aquesta fase zero és la de Marsan Sant Rof, i que no ens queda... que no ens queda a prop d'aquí, no? Però sí que té algunes actuacions a Font d'en Fargues que anirem detallant. Ara sí, si hi ha algun aclariment, alguna pregunta, alguna qüestió suplementària. Vinga, tenim 3. Algú més? 4? 5? Vinga. 6. Ah, vale.
Josep Maria, doncs has parlat molt, eh? En deixarem pel final. Vinga, comencem per aquí. Bé, jo no és una pregunta ni una consulta. Bé, jo sóc l'Helena, sóc la presidenta de l'associació que gestionem aquest casal i no, moltes vegades la comprensió, l'entendiment més complex o més ampli s'entén quan s'asseu allà, no? Jo, en nom meu i en nom de tota la Junta que gestionem el casal, jo us vull agrair la tasca que feu, encara us queden moltes coses, molts reptes. Nosaltres, com a equip, que gestionem un petit equipament, ja és complexa perquè no puc imaginar com us està en el vostre lloc. Però sí que és veritat que el canvi, almenys per part nostra, ha sigut tan positiu des que esteu governant. Sobretot per la proximitat, no? el fet de que ens esteu acompanyant, de que esteu escoltant, de que podem parlar, i això jo crec que jo us ho volia agrair públicament i bueno, doncs que estem en sinergia i bé, només això. Moltes gràcies. Aquí també parlava, volia tornar a parlar aquest senyor. Un moment. Cautxo. Són quatre arbres. Un té cautxo, fot 15 anys. O sigui, si l'arbre està viu, no s'ha mort, eh? O sigui, els altres tres se'ls hi pot tornar. No tant, però... És fàcil. Després, senyora regidora, sobre el pàrquing. Que no es pugui fer el pàrquing del parc del Guinardó no voldrà dir que el barri no necessita un barri. Que això que quedi clar, que quedi clar. Això és una puntualització sobre el solar? Sí. Disculpa, que voldríem que ens afegíssiu en aquesta reunió específica sobre el solar, la davallada dels Gallecs, a l'AMPA i a l'escola, perquè a veure si entre tots, realment, si es fa aquesta reunió, que ens tingueu en compte per participar-hi. I que pensem que és un gran moment, si realment s'ha de fer aquest ascensor, ostres, fem alguna cosa amb el solar i arreglem la zona d'una vegada, no? Farem una xapussa allà, preparem un ascensor, deixarem el solar al costat, intentem fer-ho entre tots i que ens tingueu en compte per aquesta reunió. Vale. Per aquesta banda d'aquí hi havia... Sí. Ah, no, és veritat, encara no anem... Aquí al final. Carlota, abans de passar a l'altra banda. Hola. El tema de... Sí, de l'ecològic, que ho agrairia, que la veritat això és mínim. Micro, sí. Hola, sí. Que és mínim perquè és important. I no és col·locar els mobles al camió, sinó que els llencen literalment i fa molt mal. Molesta molt. També m'havia oblidat i he deixat anar a vostre tinter, i és el tema de l'alberg que hi ha allà dalt, que bueno, ara en aquesta època no fan soroll, però moltes vegades pues, el tema del... Si hi ha un alberg allà... Sí, a l'altre pedrell. Vale, que està just a sobre de les escales aquestes. I moltes vegades, a l'estiu, pues, baixen aquí francesos, baixen anglesos, i uajaja, bla, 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 uajaja, i a les 3 del matí, i bueno, no tenen hora ells. Vale? I bueno, decidir això. Vale, merci. Doncs, mira, que no portem el micro molt lluny perquè tenim dues paraules aquí. Sí, era en referència al tema del pàrquing. A mi m'agradaria saber en quin estat administratiu està l'expedient. O sigui, vostès coneixeu que l'expedient hi ha una fase d'incoació, instrucció, resolució. Dins d'aquesta fase d'incoació, què és el que ha fet? Què s'ha fet? Hi ha un projecte? Qui ha treballat? O un avantprojecte? Qui ha treballat en aquest avantprojecte? El propi Ajuntament ha ajudat amb una, diguéssim, una empresa de fora, arquitectes, perquè hi hagi més, perquè ho puguin fer, saber exactament, diguéssim, com està el contingut de l'espai. I si aquesta publicitat la podríem tenir
via telemàtica, diguéssim, doncs, el president de la nostra comunitat de veïns pogués tenir el contingut dels documents que consten dins de l'expedient. No digo numerados, foliados o forrados, com en el segle XIX, però ara, diguéssim, doncs, tenir una cosa mitjanament passable, diguéssim, que poguessin consultar sense tenir-se que desplaçar doncs, a determinats llocs, diguéssim, no? I amb això és bàsicament, o sigui, saber exactament com està el contingut d'aquest expedient d'una forma planera, sense tràmits administratius massa complicats, etc. No? Perquè hem trucat, es fan allà, no sé qui ens rebrà, no sé què ens ensenyaran, etc. Gràcies. Molt bé. Just darrere, hi havia aquest senyor. En quant a l'estat del carrer Alta de Pedrell, es va urbanitzar el carrer Pedrell. Quan va arribar al carrer Alta de Pedrell es va aturar allà. O sigui, no s'entén per què, això és una de les coses. I després els cables que seu està referit, que estan de les companyies, no són de companyia, són d'enllumenat públic. Són d'enllumenat, no és una companyia, eh? I estan penjats de fanal a fanal encara. No és... També hi ha pòsters de formigó, que potser sí que són de companyia d'electricitat i tot plegat. Per això, el carrer, o sigui, el carrer Pedrell es va reurbanitzar i el carrer Alta de Pedrell va quedar allà clavat i no i han passat els anys i no està res. I s'ha fet algun arranjament una mica provisional d'enxamplar una mica les voreres perquè no passen ni els carrers, ni els consells dels nens, ni res de res. No estaria amb això, que hi ha coses que sí que es poden fer. I després, la situació del carrer Aixada de Palautordera, hi ha unes escales que es van fer en els anys 70, 70, estan exactament igual. Altres carrers d'escales s'han arranjat, però aquest no. I aquest carrer i aquestes escales estan molt, en molt mal estat. En una altra legislatura, l'Ajuntament va plantejar, inclús, també va fer un estudi, inclús de posar un ascensor en allà. Això, quan va venir la crisi, doncs es va desestimar. Ja ho entenem. Però el carrer està en una situació penosa, la Cina dels Graons i el carrer. De baixada la plaça. Vale, doncs... M'he deixat una cosa. Molt ràpid. Sí, i heu comentat que estàveu mirant la gent interessada que havia, diguéssim, perquè el parc es fes. Per la contra, heu mirat la gent que no està interessada i que, per exemple, valora molt més un pi que no pas un forat a la muntanya. I l'última paraula, Josep Maria. Bueno, tu has dit que volies plantejar el mateix, oi? Sí, no, sí. No m'ho he contestat abans. Vale. Molt breument, hi ha algunes coses que ha sortit. Respecte a la jungla, ja ho hem comentat altres vegades, però hi ha una cosa, a més de la mediació, que us agraïm, amb la propietat, que és complicat, perquè són ocupes de... Bé, la propietat no, però està ocupat de fa moltíssims anys, però hi ha una cosa que l'Ajuntament pot actuar immediatament, que és una inspecció de parcs i jardins subsidiària perquè s'ha de garantir que aquell espai d'enjardinament tremendo no pugui tenir cap incendi. Un dia el pot tenir perfectament. I això, l'actuació d'inspecció de parcs i jardins la pot fer d'ofici. O sigui, això ho repeteixo perquè ho he dit altres vegades. L'altra qüestió, que me l'havia descuidat abans, és que l'estat de totes les voreres del passeig de la Font d'en Fargues, el nucli central, és tremendo. Com que està ocupadíssim de cotxes, amb el Princess Margaret, inclús amb els pilons que es van posar, etc. L'estat de la vorera per la gent és impressionant. De tot el panot, que s'hauria de restaurar el panot del passeig central de la Font d'en Fargues i posar-hi més bancs, que és una de les maneres d'evitar que les motos puguin ocupar l'espai que no han d'ocupar. Perfecte, doncs prenem nota d'aquests espais d'actuació prioritària pel tema de motos. És
és un tema complex, o sigui, som una ciutat molt motera, Barcelona, i actuar, o sigui, portarà temps, no? Doncs, anar baixant les motos de les voreres, perquè n'hi ha moltíssimes, però la idea és anar en aquesta línia. Les voreres són pels vianants, no són per les motos, ni molt menys pels cotxes, amb la qual si hi ha algun espai així també conflictiu, doncs agraïm que ens ho feu arribar, perquè intentem posar més pressió de Guàrdia Urbana. Bueno, merci per l'agraïment a la gent del casal, no? Que ens consta que no només és perquè coneixeu el Pau des de fa molts anys aquest agraïment, no? Sinó per que també evidentment, sinó per aquesta, diguem, per la gestió, no? que estem fent. De fet, per nosaltres aquest tipus de gestió que desenvolupeu aquí, doncs és molt satisfactòria, no? Tot el tema de gestió cívica i gestió ciutadana a partir d'entitats és un tema molt a potenciar i ho estem intentant a altres punts del districte, no? I si surten bé com aquí, doncs estarem contents. El tema de l'aparcament, per aclarir que comentava, totes aquestes fases de projecte que vostè comentava, això és quan el projecte s'aprova, no? Llavors, com que estem parlant d'un projecte que encara no està aprovat, o sigui, per això s'està fent aquest estudi, diguem, de demanda, que això corre al càrrec de BIMSA, digo de BIMSA, de BCM, que és l'empresa municipal que s'encarrega dels temes d'aparcament, vale? Llavors no està ni en licitació, ni, perquè és un encara no està el projecte aprovat, i com, bueno, aquest és un diguem, l'obertura d'aquest aparcament és un tema que ja se'ns va posar sobre la taula des del barri, des del principi. Vull dir, se'ns ha plantejat la seva necessitat, doncs, moltes vegades, no? O sigui, podem discutir-ho, i de fet és una cosa que no sabem si es farà, però sí que ens han plantejat des del barri la seva necessitat moltes vegades, a més suggerint-nos aquesta ubicació concreta. La idea també és, i ho deia el gerent, que hem de, o sigui, quan s'actua en una zona verda com aquesta, evidentment es restitueix el verd que hi ha per sobre, igual que si s'actua per fer un aparcament en una plaça, doncs es torna a cobrir d'una plaça perfectament urbanitzada, doncs si s'actua en un espai verd, doncs es restitueix aquest espai verd. Això sens dubte. Un últim detall, perdona. Com ha explicat la regidora, està en una fase de preprojecte, és a dir, no s'ha incoat res, no s'ha obert cap expedient. Hem repescat un avantprojecte que s'havia dibuixat fa uns anys sobre aquest mateix àmbit, vull dir que ja ve de fa un temps. El que sí que vam entregar a l'associació de veïns, i us recomano que aneu a l'associació de veïns, ens poden fer una còpia, són tres o quatre fulls informatius de la proposta per on aniria, diguem-ne, perquè a partir d'aquí construirem la possible campanya de difusió, etc., però encara no hi ha res treballat o concretat. Però sí que hi ha aquesta informació que la podeu tenir. Jo només vaig recordar que igual que pregunteu per fer-ho, sí, la sí, gent sí. Que no estigui d'acord amb fer-ho, no està clar. Pregunteu-ho. Vale. També el tema que comentàvem del cablejat, clar, encara que sigui enllumenat públic, doncs no ho gestiona una empresa pública, això és fixa, i ens costa molt realment, no? Doncs treballar moltes vegades amb les companyies elèctriques i amb les companyies telefòniques. Ara, de fet, durant aquest mandat, doncs engegarem un procés d'una comercialitzadora d'energia renovable i pública, no? Però això és un procés totalment pioner, i fins a arribar a controlar l'energia totalment en mans públiques estem, doncs, malauradament molt lluny. El que comentaven a l'AMPA de tenir-vos en, diguem, totalment el cas del projecte de la davallada, evidentment, no? I quan comenci o quan estigui una mica, doncs, que anem a començar, ja us avisarem i formeu part del grup de seguiment que puguem muntar.
jo, per fer un apunt per això, el tema de, totalment benvinguda a l'escola i l'AMPA i tota la participació veïnal de l'entorn, però sí que deixar clar que el projecte, l'àmbit d'actuació diguem previst és les escales i la introducció a l'escala, el tema de les humitats, tot això, i la introducció d'un element d'un ascensor inclinat. Per tant, el solar estaria fora d'aquest àmbit. Per tant, benvinguda l'AMPA i la participació ciutadana i aquest actor clau en la mobilitat d'aquell entorn, però sí que el tema del solar el treballarem, però el treballarem a banda. Això és un altre àmbit. Vull dir, per no generar falses expectatives o frustracions a posteriori, que quedi clar. Doncs, bueno, abans d'acabar sí que voldria recordar-vos que, a més ens ho comentaven des del casal, que tindreu durant aquest mes una exposició d'un pintor que de fet va viure aquí a Font d'en Fargues, ¿vale? És, diguem, l'expressió l'expressió artística sobre la guerra civil, i és, bueno, és un pintor gadità que va viure aquí a Font d'en Fargues, i la idea, bueno, és la primera exposició a tot l'estat que s'organitza d'aquest artista. Jo crec que és important posar en valor els artistes del territori, també molt gestionat per part de Memòria. Això està organitzat per l'Arxiu i Memòria i el casal de Font d'en Fargues, i estarà, sí, aquí. I estarà del 14 de novembre al 3 de desembre, i el 16 es farà una diguem una conferència sobre la vida d'aquest il·lustrador i cartellista. Vale, doncs jo crec que és molt interessant per aprofitar. I ara sí, doncs moltes gràcies per participar tots i totes, i acabem per avui.